este cas de pressupostos. Avui disculparem a la companyera Trinidad Martínez Jiménez, que s'encontra indisposta i no va poder estar entre nosaltres. I sense més preàmbuls, doncs, anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles dones que han sigut víctimes de violència de gènere i també de les 24 persones que han faltat per el coronavirus en aquest temps. Moltes gràcies. El primer punt... El primer punt de l'ordre del dia és la resolució d'alcaldia número 2862, de data 8 de l'11 del 21, contracte de concessió de servei de la piscina coberta municipal. Mitjançant procediment obert, diversos criteris d'adjudicació i tramitació anticipada, rectificació ple de prescripcions tècniques i ple de clàusules administratives, particulars i ratificar. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Voleu que passem a la votació? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vots en contra? Abstencions? Vale. Moltes gràcies. Sí, Compromís i Izquierda Unida en contra. Sí. Vale, pasamos al segundo punto de l'ordre del dia. Aprovació inicial de pressupost per a execució 2022, junta la plantilla, les places de relació de llocs de treball 2022, pressupostos, plantilles i llocs de treball municipals 2022, corresponent a l'Ajuntament i l'Organisme Autònom, Conservatori Professional de Música. Aprovació. Bueno, abans de fer l'explicació, com tots ja heu tingut el seu debat en les meses i ja heu tingut l'oportunitat de preguntar, no obstant això, si voleu fer alguna pregunta abans de les intervencions. Vols fer l'explicació abans? Doncs pues faig a vostè primera explicació. Gràcies, senyor alcalde. Bé, bona nit, companys i companys de la corporació. Pues, com cada any, el fet de quadrar el pressupost es torna una llavor complicada perquè sempre les necessitats que tenim són superiors als recursos que disposem. I enguany pues, no ha sigut diferent perquè damunt hem tingut una complicació afegida. Justament el mateix dia que quadràvem el pressupost, el Tribunal Constitucional anul·lava un dels ingressos que tenen els ajuntaments, com és la plusvàlua. A pesar d'això, pues, bueno, hem tingut una ràpida resposta per part del govern que ha substituït el càlcul antic per un més adequat a el que la normativa de constitucional li demanava i la part negativa és que hem hagut de baixar la recaptació, per almenys l'estimació. Per altra banda, quasi paral·lelament, el govern tornava a pujar, ja ens havia dit que pujava la participació dels tributs de l'Estat per a l'any 2022 i complementava en un percentatge més alt encara el que havia dit. Per tant, l'anul·lació del tribut que quedava un poc compensada per aquest aspecte. Bé, per l'any 2022 el pressupost té el pressupost de l'Ajuntament té un montant total de 14.652.518.33 €. I el Conservatori Municipal de Música, 589.058.65 €. Per comentar un poquet el desglosse del pressupost per capítols, començarem per la part dels ingressos, remarcar que bueno, com que les ordenances fiscals varen ser ja aprovades, no n'hi ha
no n'hi ha cap pujada d'impost ni taxa per a l'any 2022, per segon any consecutiu, per tant mantenim els mateixos patrons que teníem l'any passat. Pel que respecta als ingressos, la major pujada ve principalment de la participació de tributs de l'Estat. És una notícia molt esperançadora, perquè normalment quan hi ha crisi econòmica la participació dels tributs baixa i l'Estat apreta més. En canvi, enguany ens ha permès augmentar 6.000 euros, que és una quantitat molt important, la participació de tributs, i d'aquesta manera pues, substituir o inclús ampliar moltes de les prestacions que volíem replegar amb aquesta pujada de l'impost, amb aquesta pujada de la participació. Per altra banda, també tenim un augment important per part de la Generalitat Valenciana, perquè la firma del conveni de benestar social amb la Generalitat es proporciona un augment de 3.000 euros, encara que aquests 3.000 euros van directament bé a capítol 1 per a polítiques de personal de benestar, o bé a capítol 2 per a augment de partides socials que després explicarem. També recuperem la taxa d'ocupació de vies públiques i de mercat, ¿vale?, que varen suprimir el primer trimestre de l'any passat, el 2020, pel tema de la pandèmia. Durant tot aquest any ha estat congelada, però ja, si no passa res, esperem que les coses normalitzen, pues tornarem a implementar-la per a que puguem tindre aquests recursos, que seran uns 80.000 euros aproximadament. Després també s'ha observat un increment de les llicències d'ocupació. Això és una notícia que indirectament és bona, perquè indica que hi ha un menetxor en el tema de les llicències d'obres. La gent va animant-se, va construint més. En un futur n'hi ha dos polígons urbans molt importants, que són Ratxolar i Alteró, que s'entregaran pràcticament l'any venent i que proporcionarà sol i a part de vivendes també ingressos extres per a l'Ajuntament, però hem sigut prudents i hem mantès la tendència de l'enguany, és a dir, més o menys recaptar el mateix. La resta de taxes i d'impostos ha seguit una prudència estimativa, calculant el mateix, i aquestes són les principals línies de la part dels imports de la part d'ingressos. Respecte al capítol de despeses, el pressupost que realment va volcar-se el poble per a transformar-lo en serveis i en cobrir necessitats de la gent. El capítol més important, sense dubte, és el capítol de personal, el capítol 1, que té una estimació de 7.572.000 euros. Suposa un 3,10% més que l'any passat i té dos vessants que són el que fa que s'incrementi aquest capítol. El primer és la pujada del 2% per a tots els empleats públics via la llei d'acompanyament de pressupost dels generals de l'Estat. Per tercer any consecutiu tornen a pujar els salaris dels empleats públics. El seu poder adquisitiu redunda en que n'hi ha més consum i, per tant, s'anima més el mercat. Aquesta pujada suposa uns 145.000 euros. I després també n'hi ha 250.000 euros que pugen en capítol 1 via personal, però són la subvenció que antes havia comentat per part de la Conselleria de Benestar Social per a les polítiques de la Llei de Benestar Social Valenciana que estem aplicant. Si calculem aquestes dues sumes juntes, veurem que la pujada ha sigut més inferior, és a dir, té una explicació. El que hem intentat ha sigut recalcular el personal temporal, no estructural, per adequar-lo més a les necessitats i que el capítol 1 no es carregarà més del necessari, no? I per tant, pues, 250.000 més 145.000 no sumen el total de la pujada, perquè hem llevat a tres partides reajustant a les necessitats reals que puguen tindre l'Ajuntament. Perquè, bueno, creiem que és important que l'empleat públic estigui ben pagat, que estigui tal, és necessari per a aplicar les polítiques que volem, però tampoc volem sobrecarregar el capítol en excés i, per tant, quan més personal tens, menys coses pots fer en els seus diners. Per tant, portar la mateixa política que des de fa 7 anys estem intentant contindre i se despesa. No obstant, sí que hi ha partides que han sigut importants i que des del principi teníem clar que anàvem a col·locar des del pressupost, com era la del tècnic o tècnica de fiscalització per al poder exercici. La intervenció de l'Ajuntament ja havia incidit en aquesta figura dos exercicis seguits en el seu informe de seguiment del fiscal de l'Ajuntament, i per tant jo crec que ha plegat el moment ja de que
complim aquesta part, perquè a més és necessari. Qui fiscalitza no pot ser qui comptabilitza, perquè és justament el contrari, no se pot ser partit jutge. Per tant, aquesta plaça el que provocarà o el que condicionarà serà que la intervenció tinga més capacitat per a poder fiscalitzar l'Ajuntament en els termes que la llei marca. No? Perquè respecte al capítol 2, despeses corrents, no? Que és bàsicament el que fa funcionar aquest poble, no? Té una pujada també significativa del 10%, 400.000 euros, fins a posar 4.480.000 euros del pressupost. Per desglossar les partides que pugen, no? Perquè bueno, any rere any sabem que les partides més nombroses són les de neteja viària, reparació de residus, neteja d'edificis, són contractes que ja estan tots en actiu i per tant estan tots regularitzats. Però bueno, per fer una pinzellada de les partides que pugen d'aquests 4-6.000 euros, hi ha un augment de 25.000 euros en la partida de manteniment de parcs i jardins, 18.000 euros que pugen en administració electrònica per a seguir avançant en la implementació de la modernització de l'administració, 30.000 euros en augment d'energia elèctrica, l'Ajuntament no s'alia a el que està passant en la majoria de cases i bueno, hem de tenir la previsió de que el consum seguirà pujant i per tant hi ha que augmentar les partides. N'hi ha un contracte que puja prou, que és el de l'assegurança municipal, de passant de 50.000 a 130.000 euros, són 80.000 euros més, els seguros, pues, bueno, pues, el tema de la franquícia s'ha pujat prou i la sensibilitat que té l'Ajuntament pues, requereix un contracte que d'esta capacitat per a donar-li servei a tot el que puga passar. Hi ha una pujada molt significativa, que és la del menjar a casa, que puja 200.000 euros, passant de 366.000 euros, el menjar a casa i el programa d'atenció domiciliària. Esta partida també ve subvencionada per l'ingrés de la Generalitat i per tant pues, bueno, són fons afectats i el que fan és augmentar la qualitat i el benestar de les persones, sobretot en persones majors, no? Que són les que reben aquest tipus de serveis. Hi ha un augment en la partida de festes de 20.000 euros, que passa a 150.000, encara que també ja anem a avançar que si el remanent de tesoreria és positiu, que sí que va ser-ho, i les circumstàncies ho permeten, aquesta partida augmentarà, perquè durant dos anys ha sigut la que ha servit per a cobrir necessitats del Covid. Jo penso que la gent del poble necessita ja eixir, ja fer el carrer, veure's, abraçar-se, besar-se, conviure i tornar a recuperar una normalitat. No? I la millor ferramenta que n'hi ha, a banda de les activitats esportives, culturals i demés, són les festes. Hem estat dos anys i crec que ha plegat el moment de recuperar, no hi sé temps perquè el temps és irrecuperable, però sí d'intentar articular actes que es facin així al carrer i recuperar el contacte entre nosaltres, que és el que fa millor este poble. També hi ha 30.000 euros per elaborar una relació de llocs de treball, una RPT, una altra recomanació que feia la interventora en el seu informe, que regularitzarà tot el que n'hi havia en el capítol 1 per regularitzar, el tema del pagament de violència de gènere de la policia local i també pues, donarà una estructura més adequada i més actualitzada de com està la plantilla de l'Ajuntament per a tal de es començar a implementar canvis i de reajustar-la en el que aquest informe recomana. El capítol 4, que són les subvencions que l'Ajuntament otorga. Bàsicament, hi ha una pujada de 25.000 euros en el conservatori, que aplega fins a 294.000 euros. El conservatori també té una pujada per part de l'altre ingrés que té, que és la Generalitat Valenciana, que també ha augmentat la seva participació. Tenim una pujada també molt important, que és el contracte que ja vingui a plenari, és la licitació de la piscina coberta, perquè hem passat de 82.000 a 171.000 euros de subvenció a l'explotació per a reduir el preu dels usuaris. És una pujada de 89.000 euros, però que creguem que donarà un major servei a la piscina. De fet, ja n'hi ha dos ofertes, a veure com queda el tema. La resta de subvencions, entitats esportives i culturals es manté, així com les convocatòries d'ajudes i material escolar, transport universitari i ajudes per a guarderies. Totes les ajudes l'any que ve, en mateixa dotació i mateixes condicions, tornaran a eixir. El capítol més important en quant a augment, en percentatge i en diners, segurament és el capítol 6, el de les inversions. Porta una pujada de pràcticament quasi el doble, ha passat de 443.000 euros a 856.000.
suposant un augment del 93%, és a dir, 413.000 euros. Les inversions més notables per al 2022 van ser les següents. 171.000 euros per a completar la coberta del col·legi del Patí, una part és una pujada del material i altra és per executar millores que quedaren pendents. 166.000 euros per a la coberta del patinatge de poliesportiu per a la mateixa situació que la coberta del Patí. La pujada de materials i coses que se quedaren pendents que són millores que no se poden executar perquè el contracte se queda curt. 80.000 euros per a seguir invertint en la zona de vestidors del camp de futbol de Vicent Morera. 150.000 euros per a quotes d'urbanització en Ratxolar i Alteró. 38.000 euros en sistemes i tecnologia TIC de modernització de l'administració electrònica. 50.000 euros per al pla de millores de polígons industrials de Generalitat, el pla de l'IBACE. Remarcar que en aquests moments estem executant ja 48.000 euros addicionals a el que executarem l'any passat, que hem repescat de diverses partides per a seguir completant aquest tipus d'inversions. No? I en aquest sentit, pues, bueno, tot el que sigui necessari completar se farà per dotar els polígons de millors mitjans per a desenvolupar la seva llavor. També hi ha 41.000 euros, que és l'aportació municipal a un projecte europeu de millora del mercat i la zona comercial de l'entorn, que serà de 413.000 euros, però la part de l'Ajuntament és el 10%, 41.000 euros. 35.000 euros per a construir nínxols en el cementeri, que pràcticament està ja comatant. 60.000 euros en manteniment de parcs, jardins i vies públiques. I també cal remarcar que totes aquestes subvencions s'estan realitzant sin acudir a cap préstec, sinó que en recursos propis. Per tant, seguim sense acudir al préstec bancari per a poder fer les nostres inversions. I això enllaça a l'última partida del pressupost que vaig a comentar, que és la dedicada a amortitzar els préstecs i pagar els interessos, que són 611.000 euros i 41.000 euros respectivament. La càrrega fiscal quan acabi l'any 2021 de l'Ajuntament serà de 4.100.000 euros, és a dir, este govern porta ja reduïts 6 milions d'euros de deute directe. Quan acabi el 2022, el que pagarem del pressupost que estem aprovant ara quedarà al voltant de 3 milions i mig i quan s'acabi la legislatura estarem segurament per baix de 3 milions d'euros. És una baixada important que fa que cada vegada paguem menys interessos, que paguem menys amortització i que l'opció de liquidar tots els préstecs i comptar aquests recursos com a propis pues és una opció que cada vegada tenim més a prop i aquest govern la valora seriosament. A tota la relació d'inversions que acabem de comentar, encara que van vist el pressupost, n'hi ha altres que aniran fora, que també tenim pendents, perquè sabem bueno, que n'hi ha sempre coses pendents, però estem a punt de que se'ns comuniqui l'aprovació del Pla de la Diputació d'Inversions 2022-2023, que estarà al voltant d'un milió d'euros, i a hores d'ara estem pràcticament segurs que el remanent de tesoreria serà positiu i que les regles fiscals actuals se podrà aplicar part d'ell, fins al que la tesoreria puga permetre. De les inversions que queden fora i que se van a implementar amb aquests recursos, hi haurà una inversió en camins rurals, hi haurà un resfaltat en el carrer Sant Roc, la part que queda, que és la part central pràcticament. També s'ordenarà la connexió entre el parc Sant Roc i la Vega a l'altura de la venta de Sant Roc, una cosa que també queda pendent des de fa temps i que aquest govern vol acometre ja l'any que ve. Se va reordenar les zones infantils del parc Sant Roc, se va comprar un tractor per a l'oficina tècnica i a la mesura de les necessitats i de les possibilitats se va complementar les partides que necessiten al llarg de l'exercici. Sabem que algunes partides poden patir mancança de recursos, el remanent de tesoreria serà el que puga subsanar aquesta situació. A tot el que hem comentat, cal afegir que el pressupost no incorpora cap OPA, cap operació pendent d'aplicar, per segon any consecutiu, per tant, ve totalment net. I aquest és un plantejament que proposa l'equip de govern, un augment del benestar social, en les inversions i en el manteniment i millora del nostre poble, però en especial incidència en la recuperació de les places i carrers dels nostres veïns. Tornant a aquesta desitjada normalitat que farà que tornem a baixar-nos, a abraçar-nos i a recuperar l'harmonia com a societat, perquè si algo ha demostrat els últims temps és que lluitar junts com a poble és fàcil i recuperar-nos més prompte dels mals que ens han produït aquesta pandèmia.
Esta és la proposta que presenta l'Ajuntament en línies generals i, bueno, i ara pues, passaríem al debat o les preguntes que puguin tenir els companys. Moltes gràcies per la seva exposició, senyor regidor, senyor Cuenca. Abans de les intervencions, volem fer alguna pregunta al respecte? Sí, senyor Mateos. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Nosotros sí que teníamos unas cuantas dudas y algunas también siguen surgiendo después de la intervención, en este caso del concejal de Hacienda. Y bueno, esperemos que no sean resueltas. Nosotros sí que hemos hecho un poco el análisis de la evolución de los presupuestos, tanto de 2020, 2021 y 2022, que este sería el último presupuesto 2022 que ustedes traen aquí, ¿no? Viendo el análisis, sí que vemos a lo largo del tiempo una serie de propuestas que se vienen trayendo al Pleno en cada uno de los presupuestos. Y sí que nos gustaría saber el estado, la continuidad que cada una de ellas ha tenido, ¿vale? Vamos a enfatizar aquellas que consideramos más importantes y tampoco vamos a entrar en el detalle de todas porque si no, no acabamos. Estamos en el turno de preguntas. No de intervención. Estamos en turno de preguntas. Sí, pregunte usted exactamente. Efectivamente. Pero bueno, pregunte exactamente lo que quiere, se le responderá. Perfecto. ¿Vale? Pero verá contextualizar la pregunta a la cual se va a pregunte. Decir. En el presupuesto de 2020, ustedes, 2020 y 2021, traían una propuesta para la ampliación del cementerio y vemos que en este presupuesto no aparece. Por tanto, nosotros preguntamos, ¿se entiende ya finalizada la adquisición de los terrenos y ya el ayuntamiento contempla la totalidad de los terrenos sobre esa ampliación? Porque si no los presupuestamos, entendemos que ya se habría finalizado y por eso no deben de aparecer. La siguiente sería, también aparecía en el presupuesto de 2020, sobre los paelleros, una instalación de una serie de pérgolas, que luego en el presupuesto de 2021 y 2022 pues ya no volvimos a ver. Luego aparecía un proyecto también referido, bueno, aparecía de manera genérica un capítulo referido a proyectos, direcciones de obra y licencias, pero yo recuerdo, además lo tengo en una de las notas, que uno de los proyectos que justificaba ese importe era ese proyecto de remodelación del Parc de la Estación, que a fecha de hoy pues no sé, seguimos sin saber nada y fue uno de los argumentos con el cual se nos planteaba la justificación de ese importe en el capítulo 6 de inversiones en el 2020. Veíamos cómo aparecía la parte referida a Marinador y entendemos que es que era la parte que el ayuntamiento tenía que poner en la amortización de esa inversión. Vemos que ya no aparece en el presupuesto y es saber si ya se encuentra amortizada la totalidad de esa inversión. ¿No? No aparece. Bueno. Y luego teníamos consulta de vivienda protegida, plan de vivienda, que no la vemos en este ejercicio, saber si hay contención de contemplarla, ese plan de vivienda que ustedes trajeron en el 2020. Luego volvíamos a ver, en este caso, en el 2021, la necesidad que se planteaba la necesidad de que todos los ejercicios se contemplase una partida referida a inversiones respecto a aires acondicionados por la problemática que hayamos tenido y no lo vemos este año en el presupuesto, saber si se contempla o no o aparece en alguna otra partida. Y veíamos también una partida referida a empezar a desarrollar algo relacionado con el PEMUS, que en este sentido lo único que vemos son vías públicas y asfaltado. Y si entramos ya en las partidas que ustedes tienen en el capítulo 6 de inversiones, volvemos a ver, en este caso, la línea referida a fondos europeos, donde han dicho que se estipula la parte de la cofinanciación europea, bueno, del ayuntamiento, y nos gustaría saber el presupuesto total. No sé si lo ha dicho rápido, 400 y pico mil euros o… El presupuesto, bueno, pues yo lo pregunto porque no soy una máquina de acordarme de todos los datos, ¿vale? Bueno, pues mi memoria llega donde llega. Y, por último, hablan ustedes
en las intenciones de las inversiones en cuanto a la conexión de la Vega de Sa- la ve- conexión de la Vega con San Roque, saber si se tiene una cuantía, una estipulación económica de ese proyecto de urbanización. Con eso, en principio, tendríamos las preguntas que nos gustaría, en la medida de lo posible, que se nos aclarase. Pues yo le agradezco todas las preguntas porque todas se pueden responder y además de una forma sana y sin ningún tipo de debate. Todas tienen respuesta. La primera, la adquisición de los terrenos. Tenemos unos terrenos adquiridos porque hay tres propiedades dentro del terreno para hacer el nuevo cementerio. Hay un propietario que accedió en el año 2019 y se pudo realizar la compra. En 2020, perdón, se pudo realizar la compra. No sé si era 2020 o 2021 principio. Bueno, da igual, de las tres partes, una de ellas accedió y se hizo la compra, ¿de acuerdo? Luego, dos partes de ellas, hay una que está casi cerrado y hay otra de ellas que está en negociación, pero no... No sé si tendremos que ir al justiprecio, tendremos que ir a la expropiación, porque al final esto es por interés general. Y también, como es un tema tan sensible, pues tampoco es cuestión de comentarlo aquí. Pero lo tenemos en consideración y estamos trabajando en ello, ¿eh? No hay ningún... No está parado. Respecto al tema de la remodelación del parque de las... Entonces, a fecha de hoy tenemos adquirida una de las tres. Una de las tres parcelas, correcto. Sí, se ha comentado en este pleno también, ¿eh? Respecto a la remodelación del parque de la estación, efectivamente tenemos que hacer un concurso de ideas, un concurso de paisajístico, un concurso donde tienen que participar una serie de arquitectos o, en este caso, la Universidad de Valencia, para ver qué tipo de parque es el que podemos hacer en esta población, según lo que requiera también, según el espacio y según también la economía que podamos aportar, ¿de acuerdo? Y ese proyecto lo quiero hacer, y el concejal ha dicho una serie de cosas. No sé si usted se habrá dado cuenta que en estos presupuestos los hemos salvado, y además de una forma bastante amplia, haciendo diferentes inversiones, pero nos quedan inversiones para realizar. Esta es una de ellas, por ejemplo, como muchas más que ha dicho después. Y estas inversiones se van a realizar en el presupuesto, en las próximas transferencias que nos hagan de Diputación, que están alrededor de 1 millón de euros, que vendrán en marzo del año 2022, donde podremos ejecutar este tipo de proyectos. Y además, pues tenemos casi seguro que también vamos a tener un remanente positivo bastante elevado que también vamos a poder utilizar para hacer este tipo de proyectos. Entonces, le adelanto que efectivamente en el año 2022 vamos a hacer ese concurso en el cual se esbozará el futuro del nuevo parque de Silla y todas sus instalaciones. La vivienda protegida, se va a hacer un estudio y se va a hacer una encuesta para ver exactamente cuáles son las necesidades de esta población y para ver exactamente cuánta vivienda pública tenemos que hacer. Como usted bien sabrá y formó parte del gobierno anterior, sabe que tenemos muchas parcelas, las cuales son susceptibles de poder cederlas o bien a cualquier cooperativa o bien a los propios, una propia empresa, poder cederla para que les rebaje ese terreno en cuantía económica del total del piso, y continuamos con esa idea. Se está haciendo por parte de la oficina técnica. No sé si se ha hecho la encuesta, pero sí que sé que estaba muy avanzada con la empresa para que se haga la encuesta, y además después de esa encuesta y ese estudio veremos cómo actuar. Los aparatos de aire acondicionado, mire, tenemos lo que es un mantenimiento que hemos metido, ¿no, señora interventora? Tenemos una partida de mantenimiento y por estos momentos no hay ningún despacho, no hay ningún sitio en el cual haga falta o nos hagan dicho que hace falta aparatos de aire acondicionado, y si hace falta, pues como siempre lo pondremos, pero no hay una partida específica para compra de aparatos de aire acondicionado. Lo que interesa es que tengamos una empresa de mantenimiento, y sí que la tenemos. Respecto al PEMUS, efectivamente, mira, el PEMUS son obras muy delicadas y son muy costosas, y tenemos un plan de movilidad urbanístico sostenible, el cual tenemos que empezar ya. Yo a usted le doy la razón. Por eso, cuando venga la próxima ayuda de Diputación, que tenemos una cantidad, en este caso un porcentaje, que nos exige que tenemos que invertirlo en ODS, en Objetivo de Desarrollo Sostenible, invertiremos también en esa parte. Respecto a los 413.000 euros, sí, hay una partida que ha comentado el concejal de Hacienda, que es de 41.300 euros aproximadamente, y es el 10% de los 413.000 euros del proyecto que hemos enviado a
al Estado para ver si nos lo aprueba y podemos remodelar lo que es todas las calles que son comerciales y también el mercado municipal. Creo que se les pasó a ustedes a todos un proyecto, y si no se les pasó, se les pasará. ¿Se les pasó a todos? ¿Tienen ustedes la posición, el proyecto de la vez anterior que se les pasó? Donde están todas las inversiones que nosotros hemos solicitado y esperemos que nos la aprueben, y por 41.000 euros nos ingresarán 413.000 euros de Next Generation. Después tenemos conexión, 150.000. ¿Qué es este punto que me he puesto yo al final? Conexión 150.000. Ah, sí, correcto, sí, ya le adelanto yo. Mire, no sé si se habrán dado cuenta en los presupuestos que hemos tenido que invertir un dinero adicional para las obras que tenemos en marcha, porque realmente el material ha subido y además de subir el material, pues la mano de obra también escasea, que al final tot es més car, ¿no? Com diuen per ahí, tot és més car. Pues hi ha un avantprojecte de lo que es la conexió del Parc Sant Roc i la Vega, que està en 350.000 euros, és el que me diu a mi l'arquitecte. Jo, mirant com funciona això de l'obra, jo li dic que estarà per voltant de 200 o 225. És nostra intenció, i així ho ha dit el regidor, si vostè mira altra vegada el pleno, ho ha dit en la seva intervenció, és nostra intenció, o bé en els remanents o bé en els diners de Diputació, fer aquesta connexió, perquè creiem que també és necessària i fa falta, com altres coses més, però bueno, poquet a poquet anem fent coses. Marina d'Or, quan vostè parla de Marina d'Or, crec que són les bombilles famoses, no? Les llums aquestes, pues si no apareixen el pressupost és que ja està tot finiquitat, això ho heretaren del PP, no? de fa 20 anys. No? És això a què vostè se referís? Pues no ho sé, senyora interventora, si no apareix res és perquè estarà ja finiquitat, no? I ja està. Senyor Mateos, moltes gràcies per les seues preguntes. Senyora Sánchez, alguna pregunta? Sí, de la intervenció que ha fet el regidor Ivan Cuenca, he escoltat mal, o vostè s'ha expressat, ha dit que pujàvem l'increment cap a la piscina coberta, cap a l'empresa que gestiona la piscina coberta, perquè anava a significar una reducció del preu dels usuaris. El dic perquè a mi m'ha paregut escoltar això i com que no és així perquè les taxes no s'han modificat i els preus... És que la partida se diu aixina. La partida se diu aixina. Aportació municipal per a la reducció dels preus dels usuaris. És el nom de la partida en el pressupost. Llavors, tot el que tu apuges en aquesta partida no repercutís després en la... en l'explotació en els veïns. Si tu vols mantenir el preu que tenen ara, te generem més subvenció a la piscina coberta. Ho explicarem el dia del plec, i ho explicaré sense cap problema, però si és la denominació de la partida, si és el capítol 4. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies i molt bona nit. Bé, la veritat és que en la comissió informativa vàrem realitzar una gran quantitat de preguntes i de qüestions, que algunes d'elles se varen resoldre en la mateixa comissió i algunes altres ens han fet arribar la informació a lo llarg d'aquests dies, concretament en matèria de personal. I aquesta informació ens ha arribat avui mateix a última hora del matí. L'hem estat revisant i en principi pareix que està tot aclarit. No obstant, quan ho acabem d'analitzar-ho ja més profundament, si tenim alguna altra qüestió en els departaments corresponents, farem la pregunta en qüestió i, per tant, no anem a realitzar preguntes en aquests moments. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Ventura. Efectivament, com vostè diu, si tenen algun dubte o alguna cosa, estem oberts a qualsevol aclaració. Vale, pues acabat el torn de preguntes. Intervencions, senyor Mateos. Sí, muy buenas, señor alcalde. Nosotros en la comisión, después del análisis del presupuesto, planteábamos principalmente tres enmiendas al proyecto de presupuestos para el ejercicio 2022. Tres enmiendas que nosotros entendíamos que eran básicas para permitir que el grupo de Esquerra Unida pudiese, de alguna manera, apoyar al proyecto de presupuestos que ustedes traen aquí. Una hace referencia a una línea concreta de fondos europeos que pueda permitir
el que financiación de los fondos europeos de Next Generation puedan venir al municipio de Silla y que puedan destinarse a rehabilitaciones a nivel de barrio, y planteamos una línea de 300.000 euros. A la vez, planteábamos otra segunda línea que permitía que este ayuntamiento se subiese a las actuaciones que la mayoría de municipios del área metropolitana vienen haciendo en cuanto a empezar a ampliar o a crear su parque municipal de viviendas, y por eso le planteamos una línea de adquisición de viviendas de 200.000 euros. Y por último, planteamos una tercera línea en coherencia también con la ordenanza y el reglamento que hace poco aprobamos a propuesta también de Esquerra Unida en este ayuntamiento, que es el impulso de la generación de energía fotovoltaica a través de la instalación de placas solares. Ahí planteamos una línea con un presupuesto de inversión de 25.000 euros. Por tanto, las enmiendas que planteaba este grupo político, el Grupo de Esquerra Unida, al capítulo 6 de inversiones, lo que hacía era añadir tres actuaciones que entendemos que son prioritarias para el ejercicio de 2022 en cuanto a cumplimiento de lo que podemos entender tanto de objetivos ODS como de garantizar también que los fondos europeos Next Generation lleguen también al día a día de nuestros ciudadanos en nuestro municipio y también, cómo no, empezar a ampliar el parque municipal de viviendas. Nosotros, se lo volvemos a reiterar en esta primera intervención, si ustedes en estos momentos incluyen estas propuestas que nosotros les hemos hecho, votaríamos a favor del presupuesto. Se lo dijimos en la comisión cuando el portavoz del Partido Popular se dirigía o se giraba hacia cuando el portavoz del Partido Socialista, Iván Cuenca, se dirigía en este caso al portavoz del Partido Popular y le decía que si le acogía o le asumía todas las propuestas, si le iba a votar a favor del presupuesto. Nosotros en esa propia comisión ya le anunciamos que si aceptaba nuestras propuestas, nosotros votaríamos a favor del proyecto de presupuestos, y por eso le reiteramos la voluntad de este grupo político a apoyar un proyecto de presupuestos que entendemos que recoja como mínimo el carácter progresista que estas tres líneas tienen. Tres líneas que entendemos que son básicas para garantizar el futuro en muchos aspectos de nuestro municipio: derecho a la vivienda, energía fotovoltaica con el ejemplo de nuestro municipio y, cómo no, también sumarnos a los fondos europeos de Next Generation, en el cual una parte importante vaya dirigido a la rehabilitación de barrio, que supondrá también un ahorro principal en el consumo energético de nuestros municipios y principalmente de nuestros vecinos y nuestras vecinas. Por tanto, nosotros lanzamos esta propuesta y esperamos su respuesta. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, bona nit. A mi m'agradaria fer un repàs de com Compromís en el primer any d'esta legislatura va tindre il·lusió i va tindre ganes de col·laborar amb l'actual govern i va presentar unes esmenes no massa incrementades en dotació econòmica que tenien per objectiu introduir ja uns eixos de cara al canvi climàtic i amb mesures per a pal·liar l'emergència climàtica. Eren eliminar obstacles en la via pública, eliminar barreres, semipeatonalitzar carrers, qualsevol acció que s'haverà dotat econòmicament amb un estudi previ haverà estat molt bé. Parlàvem també d'un estudi per a poder instal·lar les plaques fotovoltaiques en els nostres municipals i ser així un municipi capdavanter en mesures contra el canvi climàtic. I també parlàvem de fer campanyes per a la reducció del plàstic. Bé, aquelles esmenes presentades amb tota la bona voluntat, la veritat és que van ser aprovades per l'actual
govern socialista, però cap d'elles ha sigut executada fins a la data d'avui. Per aquest motiu, com que queden pendents aquelles esmenes de l'any 2019 per al pressupost 2020, nosaltres, pues, la veritat, no hem tornat a fer esmenes. No obstant això, sí que tenim l'esperança de que aquelles línies o eixos que marcàrem en el 2019, que ara ja comencen a sumar-se a tres grups polítics, inclús el mateix govern ja està presentant els fons Next Generation, pues, siguin una realitat, perquè al final, en definitiva, és el que importa, que el nostre Ajuntament faça polítiques actives contra el canvi climàtic. Dit això, el que m'agradaria és explicar una miqueta com veiem des de Compromís el pressupost que avui portem a debat, és el pressupost municipal 2022. Com ha dit el regidor d'Hisenda, enguany sí ja disposarà de 14.652.518 euros. Si el comparem amb el pressupost 2021, se disposa de 631.266 euros més de transferències corrents, els procedents de l'Estat, respecte de l'any 2021. Hi ha més transferències de la Generalitat Valenciana, concretament de la Conselleria de Polítiques Inclusives i d'Igualtat, mig milió d'euros més. També el govern actual s'ha posat per objectiu recaptar més i han consignat increments en els diferents impostos i taxes sense haver incrementat els impostos. Però, sens dubte, per a Compromís, si hi ha un ingrés, una transferència que marca un precedent i un moment històric, és la transferència del contracte programa, perquè per primera vegada el nostre Ajuntament va rebre 957.305 euros de subvenció de la Conselleria de Polítiques Inclusives per atendre les persones que més ho necessiten, per agilitzar l'atenció a les persones dependents, per atendre la infància i a la joventut en risc d'exclusió social. És per aquesta raó que aquest pressupost és social, per aquesta gran transferència que fa la Conselleria de Polítiques Inclusives, la Generalitat Valenciana, al nostre Ajuntament. Per tant, en total, l'Ajuntament de Silla disposa per al proper any 1.167.506 més respecte del 2021, un increment que és considerable. Fins ací, pues, la veritat, tot sembla molt positiu. Però la veritat és que si vostès disposen de més ingressos respecte de l'any passat, 1.167.000 euros, podria haver sigut una bona, molt bona notícia que vostès recuperaren les partides retallades en el pressupost 2021. Vostès, al final, tenen més transferències de l'Estat, tenen més recursos de la Generalitat, van a recaptar més dels veïns, però continuen congelades les partides que reduïren dràsticament en el pressupost 2021, en el pressupost d'enguany, i en referisc a les partides d'igualtat i prevenció i intervenció de la violència de gènere, que l'any passat se va retallar en un 91%, ¿vale? Però a més ara tornen a baixar les mateixes partides. Les noves retallades de l'equip socialista pues afecten principalment a les partides d'educació, d'infància i de joventut, de medi ambient, les representacions teatrals, les projeccions de cinema, la cultura, i ara, a més, sumen a aquest llistat transparència i participació i promoció econòmica. És a dir, tenen més diners, tenen més ingressos, però continuen retallant i retallen sobre les mateixes partides que en el pressupost 2021. Jo, la veritat, no entenc les regidories de joventut, d'infància, d'educació, d'igualtat, de cultura, de medi ambient, de participació i transparència, estan assumint unes retallades acumulades de 241.000 euros, 515. Vostès, com a regidores i regidors, disposen de quasi 250.000 euros menys que el darrer pressupost de 2019. Jo, la veritat, no ho acabo d'entendre com vostès, que estan, són competents en la seva matèria per delegació de competències del senyor alcalde, estan consentint este rodillo sobre les seues regidories. Jo no el toleraria. I saben per què? Perquè la cultura, la infància, la igualtat, l'educació
són principis i eixos irrenunciables de les persones que portem en l'ADN polític el progressisme i l'esquerra, l'esquerra moderna. I vostès haurien de vetllar perquè les seues partides no reduïsquen, perquè en definitiva les persones que ens dediquem a aquestes àrees són persones que el que volem és el millor per a la nostra societat i sabem que tota acció política que portem endavant en qualsevol d'aquests eixos van a contribuir a millorar la vida de les persones, a tindre una societat més educada, a tindre una societat més culta, a tindre una societat més justa, més igualitària i, en definitiva, anem a caminar cap a una societat més sostenible. Però, clar, és que si parlem de sostenibilitat, vostès també, com a govern socialista, han continuat retallant la partida de protecció del medi ambient. A més, de ser dels darrers municipis i dels que pitjor s'han implantat els contenidors, amb una campanya molt qüestionable en efectivitat, i a la vista està la desinformació i el desastre que hi ha, ara, a més, retallen la partida de protecció del medi ambient. A vostès sembla que el canvi climàtic no els importa i són dels polítics que miren cap a l'altre costat. Anem a per les inversions. ¿Vale? Tenen 413.315 euros més que en 2021 en l'actual pressupost. En total, quasi 900.000 euros per a obres, per a inversions. Tot i ser la legislatura de les obres esportives, vostès destinen 5.000 euros a les instal·lacions esportives. I això que vostès digueren als clubs esportius que anaven a fer moltes obres en el poliesportiu. Però en les inversions s'evidencia també la mala gestió que porta endavant el regidor competent d'obres, que és el senyor alcalde, que porta 3 anys canviant i modificant el projecte de la pista de patinatge. I al final el seu cost doncs, quasi que s'ha duplicat a 475.000 euros, 868, dels quals s'implementa l'actual pressupost, 166.000 euros. Però també jo crec que se li ha anat de les mans la pista de patinatge, que la tenia que haver pagat la Diputació fa 3 anys, ¿vale? I ara, a banda, se continuen implementant més recursos perquè el projecte se li ha anat de les mans degut a una mala gestió. Jo considero que no estan gestionant bé les obres, però també l'edificant. Tampoc estan sabent gestionar l'edificant i a mi això sí que em preocupa. Jo crec que el que li està passant a vostè, senyor alcalde, és el que li passa als mals estudiants, que se ho han anat deixant tot per a última hora, suposa que amb una visió electoralista, i ara li entren les presses. Li entren les presses i comença a fer adjudicacions, torna a adjudicar i torna a fer una gestió prou nefasta que pot posar en risc tot el pla edificant en el seu conjunt. Jo crec que portar en aquest pressupost aquestes obres complementàries amb sobrecostos, a vostè que no procedeix, a vostè que és la Conselleria d'Educació la que ho tindria que assumir, però segurament, tal com ho està fent, perquè sap que ho està fent mal, ho porta en una partida en aquest pressupost, perquè sap que ho haurà d'assumir el poble de Silla i se cost. Així que jo, la veritat és que amb aquesta manera de gestionar i amb aquesta falta de visió dels principis polítics que inspiren l'esquerra, pues la veritat és que no es puc votar a favor d'aquest pressupost municipal. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Moltes gràcies. Bé, ens trobem davant d'una situació de crisi econòmica, social i encara no hem eixit del tot de la crisi sanitària. I lamentablement, aquest pressupost no dona front suficientment a aquestes 3 crisis. El Partit Popular, conscients d'aquesta situació, hem volgut presentar 10 esmenes que en alguna manera intenten pal·liar aquesta situació. Són esmenes en matèria social, són esmenes en matèria sanitària, en matèria econòmica i també d'ajudes i de major recolzament a les associacions i entitats del nostre poble. Breument vaig a donar una xicoteta explicació de les esmenes que hem presentat.
Donada la situació de crisi, considerem que Càritas va tindre una major demanda durant l'any 2022 i per això hem proposat un increment de la partida de Càritas de 3.000 euros. Respecte a la partida d'emergència social de pobresa energètica, és realment increïble que vostès, partits que se li plena la boca de progressisme, hagin reduït aquesta partida en 2.500 euros. Tenint en compte la situació de crisi i tenint en compte la pujada de preus de la llum constant, és previsible que aquesta partida tingui majors necessitats i per això el Partit Popular proposem que s'incrementi la partida en 3.000 euros respecte a el que ja està previst en el pressupost. També no té sentit, vostès, Partit Progressista, que hagin eliminat del pressupost les ajudes de lloguer social. Desapareixen totalment del pressupost les ajudes al lloguer social. El Partit Popular ha presentat una esmena en la que se dotaria aquesta partida almenys en el pressupost que tenia per a l'any 2021. També, com també s'ha adelantat per algun altre portaveu, la ponència d'infància, adolescència i joventut es torna a reduir. Duen una reducció en dos anys de 10.000 euros. El Partit Popular presenta una esmena per a que la ponència d'infància, adolescència i joventut s'incrementi la partida respecte a lo que està previst en el pressupost. També la partida de violència de gènere. És una partida en la que fa dos anys vostès la van reduir en més de 20.000 euros. I aquesta reducció l'han mantingut durant aquests dos últims anys. Les polítiques contra la violència de gènere no pot ser només, i n'hi ha que fer-ho, el minut de silenci que fem davant de cada ple o les activitats que es puguen realitzar durant aquesta setmana. Són polítiques que s'han de fer durant tot l'exercici i per això la regidora necessita de disposar de recursos suficients. Per això el Partit Popular hem presentat una esmena per a incrementar la ponència i la partida de violència contra el gènere. També es veu reduïda la partida de reparació i conservació de manteniment d'edificis respecte al pressupost que teníem fa dos anys. Per això el Partit Popular també presentem una esmena per a incrementar la partida de reparació i manteniment de col·legis en 6.000 euros. Una esmena que hem presentat també a tres anys, la campanya d'animació lectora. Considerem que la campanya d'animació lectora de les biblioteques és una partida que ha d'estar explícitament arreplegant el pressupost i per això hem presentat també una esmena. En matèria de sanitat, quan encara no havíem eixit de la crisi sanitària, vostès redueixen la partida de desinfecció i control de plagues i per això també presentem una esmena en la que s'incrementa aquesta partida, perquè també han reduït les partides de matèria sanitària. En matèria d'agricultura, miren, el Partit Popular confia en l'autonomia del Consell Local Agrari i pensem que són els representants dels llauradors que estan en el Consell Local Agrari els que deben de decidir en què gastar els diners d'agricultura i per això hem presentat una esmena en la que reduïm la partida d'agricultura per a incrementar la partida del Consell del Local Agrari. També els llauradors, i ho sap perfectament el regidor, en totes les reunions del Consell Local Agrari, els llauradors reclamen més inversions per als camins rurals. I vostès, per al 2022, en el pressupost, un pressupost que s'incrementa en 1 milió d'euros, com vostès han dit, no són capaços de destinar ni un sol euro a inversió en camins rurals. Ni siquiera han sigut capaços de mantindre la partida que n'hi havia per a l'any 2021. Per tant, el Partit Popular hem presentat una esmena en la que destinem 40.000 euros per a inversions en camins rurals que podria ser ampliable a lo llarg de l'any, per exemple, en el pla d'inversions de la Diputació. Però és que vostès no suficientment en això, cada vegada van desmantelant més l'àrea d'agricultura. Si l'any passat amortitzaven una plaça del Vedà de Casa que també reforçava els servicis en l'àrea d'agricultura, per a enguany, en el 2022, estan proposant que s'amortitzi una plaça d'administratiu en l'àrea d'agricultura. Per això el Partit Popular presentem una esmena
en la que no volem que eix administratiu deixe de pertànyer a l'àrea d'agricultura. També en matèria de promoció econòmica és necessari recolzar els autònoms, els comerços i també les xicotetes empreses. Per això proposem un augment de la partida de promoció econòmica de 33.900 euros. No és possible que en la crisi que ens trobem vostès hagin reduït aquesta partida, atenció, un 33% de reducció de partida de promoció econòmica. Per això el Partit Popular hem presentat aquesta esmena. També els polígons industrials, com tots vostès saben, estan abandonats, tant en matèria de neteja com de manteniment, com de seguretat. I també falten inversions. És una demanda de totes les persones que treballen en els polígons industrials, així com de les empreses i de la pròpia Associació d'Empresarials de Silla, d'ESI. Per això el Partit Popular, coneixedors d'esta demanda, hem presentat una esmena que augmenta la partida d'inversions en els polígons industrials en 30.000 euros. També és necessari el recolzament a les associacions i entitats del nostre poble. Per això hem presentat una esmena per augmentar la partida de recolzament a les AMPES, a les associacions de pares i mares d'escolatges, en una partida de 800 euros. També un major recolzament a les falles. Considerem que les falles no estan suficientment recolzades en aquest pressupost. Les falles són entitats obertes que realitzen moltes activitats al carrer i que tota la població pot disfrutar de la música, de la pólvora, dels monuments fallers que protegeixen i impulsen la nostra cultura, les nostres tradicions i que promocionen l'ús del valencià. Per tot això sol·licitem un augment de les subvencions a les nostres falles en 7.000 euros sobre el que està previst en el pressupost. Vostès saben perfectament que la Casa d'Andalusia té un problema en el seu local i que és necessari acondicionar-lo. Per això, perquè puguen fer les seues activitats amb normalitat. Per això hem presentat una esmena per a dotar a la Casa d'Andalusia en una partida superior en 10.000 euros per a que puguen acondicionar el seu local i no tinguin problemes a l'hora de realitzar les seues activitats. També proposem un increment de la partida destinada a Teleorta. Vull que estan així i que estan retransmitint el ple en directe, jo vull que agrair-los tota la seva llavor que estan fent a l'hora de donar transparència a lo que són els plenaris de l'Ajuntament i també per tota la feina que fan gravant i emitint totes les retransmissions i de tots els actes que se van produint. Entenem que és de justícia recolzar a Teleorta i que, per tant, n'hi ha que incrementar la subvenció en 1.500 euros que segurament, si dotem de major recursos a Teleorta, també donaran encara un major servici. I també considerem que tenim que recolzar l'esport valencià i que per això hem d'incrementar la partida destinada al Club de Pilota Valenciana de Silla, augmentant la partida que per almenys tinguin la subvenció que rebien en l'any 2019. Bé, i com és clar, les esmenes no sols pot ser que siga dir on tenim que gastar, sinó també dir d'on se té que llevar, perquè alguna esmena estigui, o les esmenes estiguen equilibrades. Per això li proposem que se té que reduir un 10% el sou de tots els regidors i de totes les assignacions que recibim tots i cada un dels regidors. Que se té que reduir un 10% les assignacions que reben els grups municipals. Que també s'han de reduir els gastos de protocol en 4.000 euros. Que també s'han de reduir la partida de comunicació institucional, que només que servisca per a fer campanyes, de 9.000 euros. Que també s'ha de reduir el màrqueting i la publicitat en 9.000 euros. Que també s'ha de reduir l'administració electrònica en 10.000 euros i en inversions en equips informàtics.
que també s'ha de reduir la partida de festes en 10.000 euros, que també es gasto les despeses de llum de les oficines municipals en 3.000 euros i destinar-les a les ajudes d'emergència social energètica. I també altres partides que, per no extendre, ja no diré més. Però de totes aquestes partides se poden finançar les esmenes que hem presentat el Partit Popular. Miren, vostès en la comissió varen votar en contra. Jo espero que avui siguin capaços d'assumir aquestes esmenes, que evidentment faria que el pressupost fora més social i que ajudara a resoldre part dels problemes socials i part dels problemes sanitaris i econòmics. Miren, és un pressupost que en matèria de despesa disminueixen algunes partides de gasto social. Algunes ja les he anomenat en les esmenes, com l'ajuda de pobresa energètica i les ajudes de lloguer. Però miren, les ajudes d'alimentació d'emergència social és una partida que en el pressupost del 2022 ix en un pressupost inferior al pressupost definitiu del 2021. És un pressupost on la partida del programa de suport d'educació disminueix per segon any en 8.000 euros. És un pressupost on la ponència d'educació en dos anys s'ha reduït 6.000 euros. És un pressupost on la partida de promoció de l'ocupació disminueix en 4.000 euros, que junt a la reducció que ha hagut en els últims dos anys s'ha reduït en 223.000 euros. És un pressupost on no hi ha ajudes ni per als autònoms ni per als comerços. És un pressupost on no hi ha incentius perquè les empreses creen o mantinguin els llocs de treball. Però miren, seguint tot això suficientment greu, n'hi ha un problema addicional i quasi pitjor. Perquè al final vostès tenen un clar problema de gestió. Al final, evidentment, sempre és important el que reflecteix un pressupost. Però és que vostès, de la manera que tenen de gestionar el pressupost definitiu, el que és l'execució del pressupost, no té res que veure. Mire, perquè vostès, moltes de les activitats que tenen previstes se deixen de fer, moltes de les ajudes i subvencions que tenen que rebre els nostres veïns se deixen d'otorgar i moltes de les inversions que se tenen que realitzar, vostès les deixen de fer. El servici d'ajuda a domicili d'una execució a 24 de novembre, a dia d'avui, del 44%, i estem a 24 de novembre. El total d'ajudes d'emergència social, del programa d'emergència social, de totes les ajudes que n'hi ha, a dia d'avui, a poc de falta més d'un mes, encara queden 90.000 euros per otorgar. La partida d'ajudes de lloguer social, a falta d'un mes i algo i uns pocs dies de que acabi l'any, està executat al 0%. Al 0%. Per tant, vostès tenen un problema en la gestió. Tant a l'hora de realitzar activitats, tant a l'hora d'otorgar subvencions, com a l'hora de fer les inversions. A l'hora de fer les inversions. Miren, vostès duen molt de retras en les inversions. Pla edificant és un clar exemple. Les inversions en el poliesportiu, les inversions en la piscina coberta. Després podem entrar en el detall i ara no vull que estendrem més. Però eixos desplaçaments, eixos retrasos per la seva mala gestió a l'hora de fer les inversions, ja no és una qüestió de que, a més, els usuaris i que els veïns del nostre poble, per tant, estan tenint menys temps per a disfrutar d'aquestes inversions i d'aquestes instal·lacions. És que, a més, això està costant diners, perquè aquest retras de les inversions, aquesta mala gestió que vostès estan fent de la gestió, als veïns i veïnes d'aquest poble ens va a costar més diners. Segons l'informe que ens ha passat l'arquitecte tècnic aquest mateix matí a petició que varen fer ahir en la comissió que tinguérem,
Tan sols en dos sobres, tan sols en dos sobres, ja n'hi ha una previsió de que ese retras de les sobres es va costar 275.000 euros. La seua mala gestió està provocant que els veïns i veïnes del nostre poble tinguin que pagar 275.000 euros per retrasar aquestes inversions. Sí, sí, 275.000 euros perquè estan augmentant els preus de les obres. Si aquestes obres s'haveren fet abans, no haveren estat repercutides per l'increment dels preus que estan tenint els materials. I quantes coses se podien haver fet en 275.000 euros? Pues probablement se podrien atendre moltes ajudes en matèria social que ara vostès han llevat del pressupost. I per una altra part, tenim l'àrea d'ingressos. Clar, és un pressupost on vostès, en aquest pressupost, consoliden l'augment d'ingressos d'impostos que varen fer a l'inici de la legislatura, on varen incrementar l'IBI aproximadament un 5%. És un pressupost, com ha reconegut el propi regidor, que és curiós que vostès que criticaven tant el que les administracions se financiaren gràcies a l'activitat immobiliària, doncs miren, vostès ara l'IFIO, l'impost de construccions i obres, l'han augmentat, tenen una previsió de recaudació d'un increment del 33%. Oh, vaja! Ara resulta que s'anem a aprofitar de l'activitat immobiliària. Un partit que se diu progressista. Miren, després vostès parlen de les ajudes que donaren a les cafeteries i als bars en les terrasses. És curiós, perquè ara resulta que per a l'any 2022 les cafeteries i bars del nostre poble, per posar les terrasses, van a pagar-li a l'Ajuntament, encara que la tassa siga la mateixa que vostès van llevar, van a pagar, l'Ajuntament va recaudar un 20% més que abans de la pandèmia, perquè van a recaudar més diners. Van a recaudar més. Per què? Sí, ho varen preguntar i vostès ho explicaren. Perquè les terrasses són més grans. Sí, i en la situació de crisi sanitària que encara no hem eixit, no seria més lògic que les terrasses dels bars continuaren sent àmplies, però que pagaren com a molt el mateix que pagaven abans de la pandèmia? Ja ho varen proposar en el moment, ja ho varen proposar en el moment de les ordenances fiscals, que varen dir que se hauria d'haver reduït la taxa de les cafeteries i bars este primer any, perquè encara estem en situació de crisi sanitària. I per tant, ara vostès intenten recuperar part de lo que no recaudaren, recaudar més en l'any 2022. Però no se queda ahí tot. Atenció, conductors, que este ajuntament, este govern, té previst augmentar la recaudació per multes per temes de circulació un 10% més. Tenen previst incrementar la recaudació en multes per impost de circulació. Bé, i ens preocupa moltíssim que tot este pressupost, al final, se basa en unes transferències que tenim que rebre de l'Administració General de l'Estat, que estan basats en uns pressupostos generals de l'Estat totalment irreals, que a pesar de la situació de crisi econòmica, estimen que els ingressos se van augmentar molt considerablement, cosa que efectivament, ja ho diuen tots els organismes, no va ser així. Però estan basats en aquests pressupostos que efectivament, al previndre que van augmentar molt els impostos i que van a ingressar més diners, doncs, per tant, se poden donar majors transferències als ajuntaments. Però clar, jo els dic, i què passarà d'ací dos anys? Quan se sàpiga quina siga la recaudació real de l'Estat? Pues que la liquidació, previsiblement, la liquidació que tindrà que fer l'Ajuntament en l'Estat, aixirà negativa. I què ocorrerà en aquest moment? Pues que entonces l'Ajuntament de Silla tindrà que tornar-li diners a l'Estat.
com va passar ja en l'any 2008 i 2009 en el senyor Zapatero, com ha passat en el 2020 en el senyor Sánchez. Però clar, això, quan hi ha que tornar els diners, vostès ja hauran passat les eleccions i vostès apliquen allò de el que venga detrás, que arre. Miren, mirem, com a conclusió, este és un pressupost que no atén la crisi econòmica, la crisi social i la crisi sanitària que encara estem vivint. A pesar de tot, esperem que encara vostès puguen avui assumir les nostres esmenes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Tanta demagogia gota, de veres. Llavors, senyor Ventura, ja li ho ha anticipat el portaveu d'Esquerra Unida, perquè a més va ser així. Vostè ha presentat 10 esmenes, ¿vale? 10 esmenes que sumaran, no sé, 12.000, 13.000 euros, que són el que van arreglar el pressupost de Silla, que tan mal està, segons vostè. Vale, perfecte. Les porta, sí. I este regidor li diu a la comissió que si vostè vota el pressupost a favor, nosaltres incloem les esmenes en el pressupost. Resposta del portaveu del Partit Popular? Esta, el silenci. Silenci. Sí? No digueres res. I quan no digueres res, home, ahí estan els de testics i els altres portaveus, quan no digueres res, pues entonces no sabem a què atendre-nos. Què és el que està passant? Que això és igual que el teu discurs, demagògia. Vostè no porta les propostes per arreglar este poble perquè les desencloguen el pressupost. Les porta per fer un paripé i fer el seu discurset. Perquè si vostè volguera que això afectara el pressupost, hauria dit, pues mira, vota a favor del pressupost i inclou les esmenes. Perquè el que no serà normal és que si incloguen les esmenes en el pressupost, vostè el vota en contra, no? Si la solució del pressupost és esta i nosaltres les acceptem, el normal seria votar a favor. Per què no digui que sí? Sap per què? Jo li ho vaig explicar. Li ho vaig explicar al poble de Silla. Perquè això és un paripé que munta el portaveu del Partit Popular per a justificar les seves intervencions. Ara resulta que el poble s'arregla donant-li 1.000 euros a les falles. Ara resulta que el poble s'arregla canviant el administratiu del Consell Local Agrari tornant al puesto. Que això era un xiringuito que muntaren vostès a la seva època. Un xiringuito. ¿Vale? Un xiringuito que està desmuntat. Ara resulta que n'hi ha que asfaltar camins perquè s'arregli. Ja li dic que s'asfaltarem quan tinguem els recursos necessaris i no 40.000 euros més. Ara resulta que n'hi ha que donar els 10.000 euros a la Caixa d'Andalusia perquè el poble s'arregli. Ara resulta que no tenen que cobrar el licio perquè és un impost que no, no sé, uno ve i fa obres que li diguem gratis i li anem a cobrar. Senyor Ventura, o sea, el Partit Popular està dient que no cobrem impostos? M'està sorprenent, eh? M'està sorprenent totalment. Vostè presenta un paripé que a més tots els anys és el mateix, any darrere d'any, el pressupost del 2020, 21, 22 i segurament el del 23 serà el mateix. Un paripé per justificar-se. Si vostè volguera que això hagués estat inclòs dins d'aquest pressupost, vostè tenia que haver dit, pues vale, pacte. Perquè a més ho fa d'una forma correcta. Diu d'on i diu de quant. Per què no ho fa? Perquè això és un paripé que ve a ser a muntar vostè, ni més ni menys. Ja comença a llançar números, ja comença a llançar propostes, que si el govern de l'Estat, que si recursos, que si l'execució pressupostària, que no està xafant moquet en València, que això és Silla, eh? Això és Silla, allà s'ha acabat. Mire, l'execució pressupostària, com també sabia que anava a dir-ho, ¿vale? Li vaig a fer només un detall del capítol 6. Això no és el que compta és la liquidació. ¿Vale? Però un detall, el capítol 6, les inversions. Vostè dia que estaven per executar, evidentment, crèdit inicial 443.000 euros, crèdit actual 1.117.000 euros. Per què hi ha un increment tan gran? Perquè incorporem més remanents de tesoreria i perquè les subvencions que venen al capítol 6 també s'incorporen. Evidentment, si el remanent de tesoreria s'incorpora a meitat d'any, en juny, juliol, el que no voldrà és començar les obres en febrer, sense el crèdit, perquè això és il·legal. Per tant, podem fer més obres perquè tenim un remanent positiu de tesoreria, cosa que vostès no aconseguiren en totes les seves legislatures. Claro, mentira que sí,
I les inversions també les fem sense acudir al préstec, veritat? Això també és mentira. I vostè me parla a mi de gestió? Si el pròxim ple anem a portar una eliminació de rastre que tenim d'inversions, la majoria són de les seves legislatures? 6.000 euros arrastrant des de l'any 2004, 2005, 2006? De mala execució, de préstecs que no s'executaren? Alguns d'ells estan en la piscina coberta que estem reformant? I vostè m'està parlant també de gestió, senyor Ventura? No me va, siguem més seriosos. Vostè ve així a fer un paripé. I ara contestaré a la senyora Sánchez. Les partides que baixen, són les partides de gastos diversos, despeses diverses, traduïdes a xiringuitos que tenien muntats en el quatripartit. Xiringuitos, ¿vale? On se pagaven tots els gastos de promoció de cada un dels regidors del govern anterior. Sí, senyora. I senyora, el preu que tenen que pagar, si el preu s'ha acabat. És el bo de la majoria, que uno pot determinar quan s'acaben aquest tipus de qüestions. Per donar beques individuals, per donar ajudes individuals, per fer autopromoció, per portar un escenari a un col·legi i pagar-li no sé quantes històries. Això s'ha acabat, senyora Sánchez. Ja no se fa. Ja no se fa. Per això aquestes partides estan eliminades, estan gastant aquests recursos en altres coses més interessants. ¿Vale? I li vaig ja reiterar que vostè diu nosaltres aprovarem el pressupost del 2019 i farem unes propostes. ¿Vale? Vostè quan diu això falta la veritat. ¿D'acord? Mire, acta del plenari del dia 20 de gener del 2020. Aprovació definitiva del pressupost. La definitiva. Resultat de la votació. 12 a favor, PSOE. 5 en contra, 3 PP, 1 compromís, 1 Esquerra Unida. Vostè vota en contra definitivament del pressupost i ho va fer sense avisar, sense donar explicacions, en el mateix dia. Vostè creu que tenim algun pacte, algun compromís amb vostè quan vostè fa això? Vostè trenca un pacte, no ho diu, no negocia, i ho fa una votació contrària en el plenari i jo tinc que respectar de vostè el que vostè ha pactat amb mi? Jo crec que no, eh? Jo ho va fer en alevosia. I sense n'emportar en dos, la seva i la del Partit Popular, allargant l'execució de la comissió informativa perquè el pressupost entrara en febrer, en gener. No ens tornarà a passar, ja ho diguem. Però mira, vosaltres som així, li oferirem pactar i a dir que no. I si un li ve unes propostes, vosaltres li diuen que sí, i no pacta, és que a vostè les propostes no li importen un pepino. I faci-ho mirar, senyor Ventura. Si tindre que donar-li 1.000 euros més a cada falla va fer que l'economia d'este poble revitalitzi, que la crisi econòmica s'acabi i que el virus se'n vagi, a lo millor que té un problema de gestió és vostè. A lo millor que té un problema de gestió és vostè. I sap per què li va fer la proposta l'altre dia a la comissió? Perquè sabia el que anava a dir. Ho tenia claríssim. Ho tenia claríssim. Perquè la impostura i la demagogia provoquen les actituds que vostè està portant a aquest plenari. Que és un pressupost millorable? Doncs possiblement, amb totes les coses. Però 1.000 euros per falla, 7.000 a la Casa Andalusia, o canviar l'administratiu, el xiringuito que tenim muntat, no crec que millorem molt la cosa. Encara així, ens oferim a pactar-ho. I vostè va dir que no. Així, vostè va dir que no. I com va dir que no, doncs escolta, què vol que li diga? És la segona oportunitat que li donarem i no li donarem ninguna més. I ara contestarem al senyor Mateos, disculpa Valentín, te deixo l'últim perquè era segur el més raonable i el més potable que guste en este plenari de mentires i de negocis. Mira, hi ha un problema important en esta moció i és la finançació, i és el que parlarem l'altre dia. Recurrir a un préstec per això me pareix, no sé, imprudent. No és que els préstecs no estiguin per a aquestes qüestions, però mira, per què 300.000 euros per un fons de Next Generation? Per què no més millor? Per què no tal? Doncs pues no ho sabem. Si ens és l'oportunitat i necessitem financiar, no tinguis ningú dubte que acudirem a un préstec perquè això se repercutisca en el poble. És a dir, 300.000 euros segurament serà una inversió de 3 milions d'euros o de 2 milions i mig, seria importantíssima, però anem a assegurar-se-ho. La compra de vivendes, mira, si ja és un poble tensionat, segons el decret de conselleria,
Però no creio que comprar dos pisos i reformar-los, que és el que hem donat 2.000 euros, perquè la venda en si ja és cara, pugui solventar el problema. El que te vaig explicar l'altre dia, l'Institut València d'Edificació va fer una promoció de vivenda social de lloguer en la zona de Molí Magalló, al costat de la finca que n'hi ha allà de l'Ipsa, i n'hi ha un carrer que n'hi ha que reformar i asfaltar i donar-li serveis, ¿vale? Que és la connexió de l'altra part de la via de el carrer Jaume I. Això costarà 2.000 euros. Jo penso que és més important acondicionar aquella zona i que si després l'Ibiza pot fer 38, 40, 50 i pico vivendes que podrà treure d'ahir, tindre les condicions adequades, perquè nosaltres anem a comprar dos pisos, que damunt no tenim drets de tanteig, que estem en un poble que és que la vivenda és cara, que n'haurà que reformar-los, perquè la part que els comprem n'haurà que reformar-los. No són passos a lo millor positius en aquest moment, en aquests moments, ara. Jo crec que és més important acabar aquella zona, que l'Institut València de la Construcció puga edificar els seus pisos lo antes possible, i ahí sí que n'hi ha una important oferta per a cobrir la demanda. Aquesta és la nostra proposta i aquest és el nostre tal. I en quant a plaques solars, 25.000 euros, home, pues és poc, no és molt, veritat, és un edifici a lo millor. Sí que és de veres que ja ho hem comentat en alguna ocasió, els ODS de la Diputació, que són impepinables i que n'hi ha que gastar-se-los, pues nosaltres estem disposats inclús a parlar entre tots per a veure quins edificis municipals són susceptibles de poder ficar aquestes plaques per a començar ja en serio el tema de la generació elèctrica i del canvi climàtic, però s'esperem als ODS, s'esperarem perquè el primer que era més urgent en els contenidors, això ho tenim implantat, i això ve a continuació. Per tant, no és que descartem l'oferta, és que no ens agrada com hem de financiar-la, no veiem clar això de l'Ipsa, i l'altre pues, seguim parlant. Agrair-te la predisposició i el talent, això per supost. I, bueno, pues, com ja ho he explicat abans, tota la gestió econòmica no és pressupost, i hi ha coses que es poden fer a banda i que, bueno, pues, que en un futur segurament estarem disposats a parlar. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Mateos. Bien, vamos a ver. Agradecemos el tono último que ha tenido en este caso la intervención con nosotros, pero yo creo que ese tono debería haberse repetido con el resto de portavoces. A mí, señor Iván, no me gusta que una persona que ha gobernado conmigo me diga que hemos tenido chiringuitos en el anterior cuatripartito, porque encima quien los consentía entonces era el concejal de Hacienda, que era usted, y me hace repensar muchas cosas. Se lo digo desde la máxima sinceridad. Y además yo creo que a veces tenemos que tener cuidado con las palabras porque hay cosas que cuando se dicen quedan, ¿vale? Y yo creo que las mayorías absolutas van y vienen y pueden condicionar luego muchas actuaciones. Por tanto, creo que es un error tratar así el gobierno que tuvimos en el anterior cuatripartito. Pero bueno, quitada esa observación, yo tengo que decirle que, bueno, nosotros planteamos estas propuestas en la anterior comisión. También planteó usted en aquel momento la imposibilidad de poder financiar estas tres actuaciones y en aquella misma comisión, con la intervención que hacía en este caso por parte de la intervención del ayuntamiento, se viabilizaba incluso una posibilidad entre tantas que pueden haber a la hora de financiar esta actuación. Nosotros creemos que en la dirección y en la gestión política de todo ayuntamiento hay dos maneras de gestionar. Una en la que nos quedamos única y exclusivamente gestionando los fondos pues, que todos los ayuntamientos reciben, bien a través de diputaciones, mancomunidades, en este caso fondos de cooperación, de la Generalitat, Plan Confianza en su momento, Plan Zapatero. Pero luego hay otra diferencia en cuanto a la financiación o el impulso que todo municipio puede tener, y es cuando por parte de una dirección política, en este caso por parte de un ayuntamiento, en este caso por parte principalmente del alcalde, se buscan alternativas y recursos que multiplican principalmente los recursos financieros. Y ahí es donde yo creo que principalmente este ayuntamiento está suspendiendo, y es el déficit de gestión que tenemos en este mandato, donde esa ilusión
que había en el anterior cuatripartito de revulsivo que hubo en el municipio en aquellos 4 años, pues la gente, incluso justificando determinadas actuaciones por el contexto del COVID, si nos comparamos con otros ayuntamientos, la gente no entiende qué le pasa a Silla en estos 2 años que llevamos de gobierno. Y es que, además, cuando entramos en la comparativa con el resto de municipios, pues es que salimos y suspendemos directamente en cada una de las evaluaciones que tenemos. A mí el otro día me sorprendía cómo, por parte del concejal, en este caso de Medio Ambiente, pues iba el 11 de noviembre a ese encuentro nacional de pacto de los alcaldes, ¿vale? Y nos hacíamos una foto, publicitábamos el acto, cuando realmente tenemos un informe, en este caso, por parte de la propia Diputación de Valencia, de la Mancomunidad, el SERA Energía-Neta, SERA Norta-Sud y también el SERA Movilidad Sostenible, donde literalmente suspendemos en la comparativa con el resto de municipios, no de municipios del norte de la Comunidad Valenciana o del sur, sino de nuestro más entorno más próximo que forma parte la comarca. Suspendemos en energía renovable municipal instalada, donde directamente en la comparativa con otros municipios aparecemos con un cero. Suspendemos en porcentaje del presupuesto destinado al PACES, donde directamente aparecemos un cero en porcentaje destinado a nuestro presupuesto en comparativa con otros municipios como Paiporta, Chirivella, Alacuás, Aldaya, Picassent. Y suspendemos en medidas para favorecer el autoconsumo, pero es cierto que va a ser la única en la cual en el ejercicio 2022 podremos sacar pecho porque nos podemos subir al carro de municipios que empiezan a subvencionar o a bonificar, mejor dicho, parte de ese IBI, ¿vale? Pero eso gracias a una propuesta hecha por parte de la oposición, es decir, una propuesta hecha por Esquerra Unida. Y entonces, cuando nos hacemos esa fotografía y en el análisis entramos y estamos viendo que suspendemos continuamente, hay una cosa que nosotros no entendemos y le vemos falta de coherencia. Por eso nosotros, una de las líneas principales que poníamos era la instalación de placas solares. Y poníamos solo 25.000 euros. Y usted me dice, señor Iván, es insuficiente para la instalación de placas solares una cubierta. Y le digo, tiene toda la razón. Pero yo es que le diría, o le preguntaría, ¿sabe usted que hay municipios que ha hecho instalaciones de placas solares en cubiertas de colegios sin que le cueste ni un euro gracias a las subvenciones de IBACE, Generalitat y resto de entidades? ¿Sabe que hay ayuntamientos como puede ser, por ejemplo, Paiporta o como puede ser, que aparece literalmente en el propio informe, los municipios que teóricamente se están acogiendo a subvenciones, cómo teóricamente tienen una instalación de potencia muy superior a la que nosotros podemos tener? Evidentemente, eso lo que hace es que nosotros quedamos en evidencia, pero no por falta de recursos solamente, sino por incapacidad en la gestión de presentarnos a propuestas, presentar un documento, presentar un proyecto para recibir subvenciones del 100% de algunas entidades. Aún así, nosotros queríamos visibilizar en el presupuesto esa apuesta política colocando 25.000 euros en el propio presupuesto. Luego, cuando íbamos a la segunda línea de adquisición de viviendas, que planteábamos única y exclusivamente, en este caso, 200.000 euros, algunas personas pueden considerar que es insuficiente también el importe, pero volvía a ser otra apuesta política, en este caso, por este ayuntamiento, por un incremento del parque municipal de viviendas. Claro, lo primero que podemos pensar es que, evidentemente, con 200.000 euros, ¿qué puedo comprar? Una, dos, más la reforma, pues realmente bien poco puedo hacer. Pero es que hay ayuntamientos, gobernados también por el Partido Socialista, donde se cree en el derecho a la vivienda y hacen una apuesta principal
por una política de la vivienda. Y tenemos el ejemplo del Ayuntamiento de Gandía, donde ha llegado a adquirir más de 14 viviendas por 1.100.000 euros aproximadamente, ¿vale?, al objeto de incrementar el parque municipal de viviendas. Bueno, apunte, pero se lo voy a decir luego para que tenga claro. ¿Sabe finalmente cuánto le ha costado al Ayuntamiento de Gandía? 0 euros. Porque está haciendo una apuesta por una política y multiplica los recursos de su ayuntamiento. Pero finalmente hace que el euro de cada presupuesto que tiene que gestionar tenga un efecto multiplicador en su propio municipio. También, si seguimos en el propio Ayuntamiento de Gandía, vemos cómo está apostando también por los fondos Next Generation en cuanto a rehabilitación de barrio. Pero es que ya lo viene haciendo cuando nosotros le preguntábamos, ¿ustedes han presentado alguna MDI al objeto de poder estar ya trabajando para recibir fondos europeos de estas características? Gandía ya ha recibido fondos en este sentido para destinar a la regeneración urbana, en la cual, con una dotación aproximadamente de 583.000 euros, es capaz de planificar una inversión de 4 millones de euros. Por tanto, estas líneas que se plantean en este presupuesto, además, tienen un efecto multiplicador en la realidad de nuestro municipio, en el día a día de cada uno de nuestros vecinos y nuestros vecinos, donde además tiene un resultado positivo en el propio ahorro. Porque si nosotros hubiésemos hecho esa apuesta por la instalación de placas solares, que es cierto que el Grupo de Compromís ya se lo propuso en el primer presupuesto que usted trajo aquí, pero que nosotros también se lo queremos seguir recordando, posiblemente tengan en cuenta que todo ese incremento que ustedes están poniendo y que justifican en el consumo energético que se produce en edificios y alumbrado público, ustedes ya no lo tendrían. Y que estaría multiplicando esa inversión que en su momento se hubiese puesto con ahorro en el propio presupuesto. Por tanto, cada euro que invertimos en placas solares, no solamente damos cumplimientos a los ODS en cuanto a las reducciones también de emisiones de CO2 y cumplimiento del PACES, sino que además permitimos que nuestro presupuesto pueda redistribuir recursos hacia otras partidas. Es lo que hicimos en el cuatripartito anterior que estuvimos nosotros gobernando con ustedes. Uno de los impulsos que hizo este concejal de infraestructuras fue apostar por la renovación energética y por la renovación de todos los puntos de luz. Y si Silla hoy en día tiene un alumbrado en LED y pusimos a nuestro municipio en el ejemplo de la gestión del ahorro energético en alumbrado público y en edificios, fue porque se hizo esa apuesta. Y evidentemente eso podía pensarse a priori que tenía una repercusión menor que lo que puede ser a lo mejor hacer una gran fiesta, a lo mejor hacer una renovación de un parque, pero también sabíamos desde la propia concejalía que lo teníamos que defender y lo teníamos que hacer. Y evidentemente eso tiene un efecto de ahorro en el propio presupuesto municipal. Por tanto, nosotros, y se lo decíamos claramente, si ustedes aceptan estas tres propuestas y las incluyen en el presupuesto, nosotros votamos a favor. Pero las entendíamos como algo, una herramienta básica para que el propio presupuesto tenga ese carácter progresista y social que en aquel mínimo que entendíamos podía tener en el propio cuatripartito. Además, es un presupuesto que podía recoger unos mínimos de ahorro para el próximo ejercicio y le permitía a usted incluso dotar de mucho más recursos. Se nos decía principalmente que se querían hacer un presupuesto sin tirar de la propia incremento de lo que podía ser de la deuda que este ayuntamiento puede tener. Pero yo le pregunto, señor Iván, ¿realmente cree usted que el problema que tiene el presupuesto de Silla es de la deuda que tiene en su propio presupuesto? Usted mismo me reconocerá que no. Es más,
si vamos a ir a un presupuesto una vez finalice el 2022, donde el estado de la deuda se va a quedar por debajo de los 3.400.000 euros, si no recuerdo mal. Es decir, y nosotros, cuando entramos en la anterior legislatura, asumimos un préstamo aproximadamente de 400.000 euros y no hubo ningún tipo de problema, porque esos 400.000 euros sirvieron para recuperar y darle ilusión a nuestro municipio y para multiplicar los recursos que sí ya podía tener. Por tanto, nosotros, evidentemente, creemos que este presupuesto debería de recoger estas propuestas. ¿Cuál es la diferencia, principalmente, que a lo mejor tiene Silla en estos momentos con Gandía? Es lo que muchos a lo mejor nos preguntamos, ¿no? Muchos dirán, pues el presupuesto, la playa, el puerto, ¿no? Pues yo, sinceramente, ¿sabes cuál le digo la diferencia que tiene? Que en Gandía el PSOE no gobierna en mayoría absoluta. Muchas gracias. Muchas gracias, señor regidor. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, Chus, quan estava acabant la intervenció, el senyor Ivan Cuenca, jo li he fet un comentari al company d'Esquerra Unida, Valentín. Li he dit, jo crec que Ivan Cuenca a mi avui me va insultar. I veig resulta que no m'ha insultat a mi sol, sinó que ha insultat als companys i companyes que formàvem aquí de govern en l'anterior mandat. Val? Jo crec que quan un regidor o regidora ve al plenari i utilitza un qualificatiu com el que vostè ha utilitzat, dir que teníem regidories de xiringuito, és perquè realment no té els arguments per a poder contestar davant d'una evidència. I l'evidència és que jo el que estava explicant a les regidores i regidors de l'actual govern és que els han retallat les partides i si te retallen la partida com a regidora d'Educació, d'Igualtat, d'Infància, de Joventut, de Medi Ambient i d'Esports, pues no pots executar projectes per a tirar endavant les polítiques progressistes que un govern d'esquerres ha de tirar endavant. Val? Ara, això s'ha malinterpretat o s'ha volgut dir que eren xiringuitos. Doncs pues mire, senyor Ivan, la ponència de cultura, pues en la ponència de cultura suposa que se faran activitats culturals i en la ponència d'igualtat pues s'han de fer campanyes, actes, cursos i s'han d'anar recuperant ara que ja estem eixint de la pandèmia i s'ha d'anar intensificant l'activitat. En educació varen fer projectes molt interessants de participació infantil i varen fer moltíssimes activitats en contacte amb la natura, en l'Albufera, en la Vela Llatina. En memòria històrica, per cert, ha aparegut una partida nova, 1.000 euros per a la senyora regidora Pilar. Suposa que haurà fet ella la petició i això no és cap xiringuito que la regidora de memòria històrica ara disposi d'una partida nova per a poder fer el seu projecte i fer alguna activitat de memòria històrica com a regidora competent. Pues això me referia. I si això per a vostè, senyor Ivan Cuenca, és un xiringuito, pues és normal que els seus regidors i regidores al final no puguen fer activitats i no puguen estar al nivell de fer un projecte polític per al nostre poble centrat en les persones, en l'educació, en la infància, en la igualtat, en l'esport i en el medi ambient. Per què? Pues perquè ho estan retallant. Ho estan retallant any rere any. I això jo entenc que li sàpiga mal que jo ho fiqui en evidència i que siga vehement en este plenari i que a vostè jo li diga que està retallant les partides que són per a la construcció social del nostre poble. I és que no només en l'anterior intervenció he posat en el punt de mira aquestes partides. També li he dit que té una cosa molt positiva, té un instrument molt positiu en el pressupost municipal, que és el contracte programa que li va permetre millorar la gestió de serveis socials d'aquest municipi i donar més ajudes gràcies a la Conselleria de Polítiques Inclusives que li ha derivat a aquest Ajuntament quasi 1 milió d'euros per al pròxim pressupost perquè pugui executar totes les polítiques de serveis socials. I això li podrà agradar més o menys, però també és així. També és així. Vostè també suposa que li haurà sentat mal que diga que s'estan gestionant mal les obres, pues clar, és que se porta molt de retard en les obres.
i li sabrà mal que li diga que aquest pressupost no té perspectiva de gènere per ningú cantó i que aquest pressupost no està pensant en la mobilitat urbana i sostenible perquè no n'hi ha cap acció i que aquest pressupost, i des de fa 3, que se ve dient del concurs d'idees del parc de l'estació i al final s'ha acabat per eliminar la partida. I ara diuen que més endavant ho faran. Doncs pues no, aquest pressupost tampoc està salvaguardant les zones verdes del nostre poble i té abandonat el parc de l'estació. I aquest pressupost, la veritat, és que no aposta per les mesures d'emergència climàtica que altres ajuntaments estan fent i molt bé evidenciat el senyor Valentín punt per punt i que nosaltres ja li recordem que en el 2019 li varen presentar aquestes esmenes que li agradarà o no a vostè, vostès votaren a favor i les tenen incloses en la seva memòria d'accions pendents i en la seva llista, en la seva llista d'accions pendents. I la veritat és que li sabrà mal que mirem al passat i li sabrà mal que li diga que estan retallant partides i li sabrà mal que li diga que a hores d'ara, en l'anterior mandat, quan ja portàvem aquest temps de legislatura, havíem executat Plaça d'Espanya, la Plaça del Poble, les obres de Sant Rafael, la biblioteca, l'entorn del Carmen Valero i estàvem a punt d'inaugurar l'Espai Jove. Però també ja teníem en marxa les obres del Carmen Valero i teníem presentat el projecte de posada en valor de la Torre Musulmana. I vostè, a hores d'ara, pues no és que no ha executat la pista de patinatge que estan totes les patinadores i totes les famílies allà a l'espera de que vostès facin l'obra des de fa 3 anys, és que té l'edificant endarrerit. I l'edificant endarrerit ara li ha suposat un problema perquè se li ha parat el mos i ara li han pujat els preus i ara ha fet un desastre que s'ha botat el procediment de l'edificant. Ja veurem això, qui ho paga. Ho pagarà el poble de Silla, molt probablement, i ja li ho anuncia. Però a banda d'això, vostè el que ha fet ara és reasfaltar carrers i no posar allí el monument del Llauraor i ha fet un pàrquing sense tindre en compte l'eliminació de les barreres arquitectòniques. És a dir, no ha llevat barreres arquitectòniques del poble, no ha eliminat obstacles, que era aquella primera proposta que li feien des de Compromís, sinó que a banda, en l'obra nova que ha fet, ha deixat una vorera aixina, de tal manera que si arriba allí el discapacitat en el seu vehicle i té que baixar o en un carro de la compra o un carro amb una criatura, vostè ha deixat una vorera aixina d'alta, si no pot anar a veure-ho, i veurà com damunt no estan aplicant tampoc cap criteri en les obres noves que estan fent de mobilitat urbana i sostenible i eliminació de les barreres arquitectòniques en la via pública. Per tant, senyor Ivan, jo lamento que la meva intervenció no li agrade, lamento que es tinguin que recordar contínuament que han d'impulsar els valors d'eficiència energètica, de lluita contra el canvi climàtic, que aposten per l'educació, que aposten per la cultura, que aposten per la igualtat, que milloren la seva gestió d'obres i tot això s'ha de veure reflectit en un pressupost municipal que la veritat deixa prou que desitjar. I jo lamento que a vostè això no li agrade i que les meves paraules no li agraden. I lamento molt no poder-li votar a favor d'aquest pressupost perquè per a res representa les idees que tenim a Compromís com a projecte d'aquest poble. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, realment la intervenció que ha fet el portaveu del Partit Socialista deixa molt de desitjar i probablement el que realment ha utilitzat la demagògia és vostè. Mire, vostè ha mentit en la seva intervenció quan diu que vostè va fer un plantejament de si acceptàvem si vostès acceptaven les esmenes, nosaltres votàvem el pressupost i vostè ha mentit quan ha dit que nosaltres diguem que no. Vostè sap que això és absolutament fals. Vostè sap que això és absolutament fals. La resposta que li varen donar a la comissió, que no ens havia dit prèviament, va ser que estàvem disposats a negociar. Ixa va ser la resposta. I vostè, a continuació,
després d'estar preguntant, el seu plantejament va ser passamos a votació. I se va ser el seu plantejament. Per tant, no diga que li diguérem que no, perquè és mentira. I així no ho veurem en la pròxima comissió quan vegem l'acte. El plantejament del Partit Popular va ser anem a negociar. E inclús algun portaveu d'algun altre partit va dir, bueno, si és el cas que aneu a negociar, inclús el podem estendre per veure que negocieu. Per tant, si vostè recorda, s'estendre respecte de les esmenes del Partit Popular, no dic del pressupost. Per tant, si vostè recorda, ixe va ser el plantejament. Clar, després de la intervenció que vostè ha fet, jo me dono compte que el que vostè va intentar en ixe moment era precisament demagògic. Perquè vostè simplement feia aquesta pregunta, no realment perquè volia negociar, perquè nosaltres li donàrem la possibilitat i vostès no han volgut negociar, sinó que vostès feien aquest plantejament única i exclusivament per avui tindre un argument dient que havien fet aquest plantejament i que el Partit Popular li havia dit que no, cosa que és absolutament falsa. I a partir d'ahí, quan tu no mentis d'una manera tan clara i tan evident, probablement és perquè els arguments se li acaben. Miren, nosaltres hem presentat unes esmenes que intenten augmentar algunes partides de despesa social que vostès han reduït en guany o en anys anteriors. Intenten presentar unes esmenes que apugen les partides de promoció econòmica en tres sectors, en el sector agrícola, en el sector de comerç i xicoteta empresa i en el sector de la indústria, que a més, com també s'ha dit per algun altre portaveu, esmenes que pretenen no sols augmentar els recursos per part de l'Ajuntament, sinó també indirectament aconseguir més recursos perquè s'aconsegueix una subvenció major de la Generalitat, en aquest cas de l'IBACE, perquè si augmentem la partida d'inversions en polígonos industrials per part de l'Ajuntament, també podem aconseguir, si l'IBACE treu la convocatòria, podem augmentar les inversions en el poble per tindre una major subvenció de l'IBACE. I també presentem subvencions perquè creguem que és necessari recolzar a determinades entitats, a les associacions, a determinades associacions. Vostè critica que nosaltres plantegem incrementar les ajudes a algunes associacions. Jo li podria fer a vostè exactament la mateixa crítica quan vostè incrementa les subvencions a determinades associacions. Per què les associacions que vostè considera sí que és possible i les associacions que considerem el Partit Popular que creguem que no estan suficientment recolzades en el pressupost per a les seues activitats, per a les seues necessitats, és demagògic? Vostès estan plantejant que a determinades entitats li s'incrementen la subvenció. Bé, no vaig entrar perquè de veres que en les entitats que vostès han dit d'incrementar el pressupost podríem entrar a debatre, però no ho faig perquè consideren que si vostès ho han estimat així és perquè tindran la justificació necessària. Però també li assegure que les propostes que ha fet el Partit Popular de recolzar a determinades associacions estan més que justificades. Miren, vostès, com li he dit, tenen un problema. El tema de la gestió ho duien molt mal, perquè vostès el que les importa són les fotos i el Facebook i les redes socials. Així tenim d'exemple el punt, última edició, foto de l'alcalde, foto de l'alcalde, més fotos de l'alcalde, més fotos de l'alcalde, una el folleto del contenidor marró, foto de l'alcalde, foto d'Esporroig, cartells de nit d'ànimes, tot ple de fotos de l'alcalde. Molt bé, per això volem els diners de comunicació institucional. Clar, vostès estan pensant en això en vez d'estar pensant en la gestió.
Reparto del díptic del contenedor, com no, foto de l'alcalde. Clar, tot és foto de l'alcalde. Ahí se van els recursos. Ahí se van els recursos. Pues vosaltres, menys foto de l'alcalde, menys preocupar-se del Facebook i li demanem més gestió i que se preocupi realment dels problemes de les persones. Mire, li he parlat antes de les inversions. Pla edificant. El pla edificant, un exemple clar de mala gestió, com ja s'apuntava abans. El pla edificant, abans de retrasos anteriors, vostè fa any i mig, que tenia l'autorització de la conselleria per a poder fer les obres d'escolatges de Sant Roc, de Lluís Vives i del Patí. Se tindria que haver aprofitat en l'any que se va disposar d'aquesta autorització per haver pogut fer les obres durant aquest estiu, aprofitant el període estival que els xiquets no estaven en el col·le. I vostès, a dia d'avui, l'únic que han iniciat són les obres, de part de les obres del Patí. I ho han fet única i exclusivament perquè el centre es varen posar exigents i varen demanar que per lo menos lo que era la part de la coberta, que eixa part de les obres se fera. Perquè si no, tampoc ho haveren fet. Bueno, pues ixe retras, com abans li he dit, ara suposa, per ixa mala gestió, un increment de preus que, segons l'informe que ens ha passat l'arquitecte este matí, només que en l'obra del Patí tenim una previsió d'increment de preus de 153.000 euros. Tant de lo mateix en la pista de patinatge. Molt de temps, les obres de la pista de patinatge i no comencen. I ara, ja respecte a l'obra que està prevista, l'informe de l'arquitecte diu que n'hi ha una previsió que va augmentar en 121.000 euros. I això són els 275.000 euros que per culpa i per la seva mala gestió van augmentar el pressupost d'aixes obres. Un altre clar exemple, la piscina coberta. La concessió s'acabava en desembre de l'any passat, fa ara que ja quasi un any. Vostès varen prorrogar la concessió durant 6 mesos, durant el mes de juny, hasta el mes de juny. Se deuria d'haver aprofitat l'estiu també per haver fet les obres de la piscina coberta. No se varen iniciar, en vez d'haver començat l'1 de juliol, no se varen iniciar hasta el 15 o mitjans de setembre. I ara, a banda de la conseqüència que els veïns no van a poder disfrutar durant este mig any de la piscina coberta, pues trobem que, bueno, ja veurem per a quan se torna a disposar de piscina coberta. Ara ja s'estan parlant de que per a finals de gener, primers de febrer. La seva mala gestió suposa que els veïns i veïnes de Silla durant 6 mesos no vagin a poder disfrutar de la piscina coberta. Vestuaris del camp de futbol. Tant de lo mateix. Els vestuaris del camp de futbol se deuria d'haver aprofitat també, una vegada s'acaba la temporada, per haver pogut fer les obres. Bueno, doncs no ha sigut aixina. Començaren també les obres a primers de setembre. Però ara ja estan dient que tenen problemes inclús de trobar operaris per a poder fer la reforma dels vestuaris. Ahir mateixa ens varen dir que no trobaven alicataors i que, per tant, probablement les obres se retrasen. Miren, són unes obres que eren necessàries de fa molt de temps, però que les coses s'han anat complicant. Vostès, i parlo de mala gestió, han tingut els vestuaris del camp del poliesportiu en unes condicions lamentables. Hasta tal punt, de que ara fa un any es va produir un incendi en un d'aquests vestuaris, en la caseta, en els vestuaris del Sàrbits, se varen cremar, i vull que ensenyar la foto, se varen cremar per dins
les instal·lacions dels vestuaris. I vostès han tingut, durant, des del mes de novembre de l'any passat, fins al final de la temporada passada, on jugava el Silla de tercera divisió i on jugaven els xiquets, els vestuaris del camp de futbol del Vicent Morera, aixina, to negres, cremats. Ixa era la caseta dels àrbits, que evidentment, quan arribaven, dient que ahir no entraven. I se li oferia un altre vestuari. Caseta dels àrbits. Aixina l'han tingut. Ixa és la gestió de Vicent Saragossa, de l'alcalde, que l'únic que li preocupa són les fotos. Mire, podríem parlar d'altres coses en quant a gestió. I un altre exemple clar, el tema dels contenedors. Una altra vegada més, què és el primer que va fer vostè quan estava el contenedor marró? Fer que li muntaren una illa davant del col·legi del Patí, de contenedors, anar i fer-se la foto. Per què? Per pujar-la al Facebook. Això era el que li importava, fer-se la foto. Després, només fer-se la foto, els contenedors se'ls va llevar. Perquè, clar, no anava a posar-los ja. Encara no estaven tots els contenedors, però, clar, l'important era posar una illa allí per fer-se la foto. I després, el lío. Per què? Perquè en vez d'haver fet una campanya real explicant què és el que s'anava a fer, per a què era el contenidor marró, per a què era el contenidor gris, a on s'anaven a posar, haver dit als veïns i veïnes del nostre poble el seu contenedor, que ara el té ací, el va tindre allà i que allà anem a posar una illa, res d'això, res, absolutament res d'això. La gent s'anava trobant els contenedors pel carrer, els verds, els grisos, els marrons, uns davant, uns en el mateix puesto, altres en un lloc diferent, sense que ningú haguera rebut ningú tipus d'informació. Un desastre de gestió. Un desastre. I per això tota la problemàtica que s'ha generat en el poble i que la gent està farta. I que això, a més, provoca que cree malestar i que la gent se cabretxe. I que en vez d'aconseguir i fomentar la separació de residus, la gent li crea malestar. Però, clar, què era l'important? La foto. Això era l'important. Per poder-la penjar en el Facebook. No, no se pot viure de la foto i del Facebook. N'hi ha que dedicar-se a gestionar. Miren, altre clar exemple de mala gestió en matèria d'assumptes socials. Saben vostès que en 2 anys han tingut que tornar 70.000 euros a la Conselleria d'Igualtat per no haver gestionat suficientment els expedients de la dependència? Ho saben, perquè són decrets de l'alcalde. 70.000 euros han tingut que tornar de coses que podien haver servit per ajudar als veïns i veïnes del nostre poble, per a servir a les persones que són dependents del nostre poble. No fa res, el senyor Vicent Saragossa ha tingut que firmar un decret per a tornar una subvenció de més de 40.000 euros a la vora. L'entitat de la Generalitat que subvenciona els plans d'ocupació. Més de 40, per què? Per falta de justificació de subvenció. Ixa és la seva gestió. Escolta, que tenim més de 1.700 parats, eh? Que tenim més de 1.700 parats en Silla. I tenim que tornar a la vora diners de la subvenció perquè vostès no són capaços de justificar la subvenció? Pues això és un altre clar exemple de mala gestió. Mire, i podria continuar, però vull deixar-ho així perquè no, jo crec que la idea que intentem transmetre de mala gestió de vostès està més que clara. Vostès, al final, per molt que diguin, no van fer un plantejament seri respecte a les esmenes del Partit Popular. Vostès solament volien preguntar per després poder tindre un argument.
però no tenien, no volien negociar, o sea, no volien, no tenien un plantejament sari perquè si no, efectivament, haver negociat tal i com vostès, com els varen oferir. Per tant, vostès no volen acceptar cap de les esmenes que ha presentat el Partit Popular. Estem davant d'un pressupost que no resol i que no afronta la situació de crisi econòmica, social i sanitària que estem vivint. És un pressupost que disminueix algunes partides socials. És un pressupost que no fomenta l'ocupació. És un pressupost que continua oblidant els llauradors i, a més, que els menysprea, per ser regidor d'Agricultura. Quan vaig a la pròxima reunió al Consell Local Agrari, li diu que tenen muntat un xiringuito, que és el que li ha dit el seu regidor d'Hisenda. És un pressupost que no ajuda ni als autònoms, ni als comerços, ni a les xicotetes empreses. És un pressupost que no impulsa la instal·lació de noves empreses en Sencilla i que no fomenta la creació de nous llocs de treball o que se mantinguin els llocs de treball actuals. És un pressupost que manté la pujada d'impostos que vostès van fer a l'inici de la legislatura i a tot això li sumem la seva mala gestió. Per tant, és un pressupost que no resol els problemes reals de les persones, és un pressupost que no resol els problemes reals de Silla. Per tant, el Partit Popular votarem en contra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca, per acabar. Gràcies, senyor alcalde. Bé, no tergiverses les paraules. El xiringuito no el munten els llauradors, el munta el Partit Popular, que és molt diferent. Que d'això saben muntar vostès molts. Lo de Toni Cantó no ve d'ara. Ja... D'això ja en tinc operació diversos. No, no canviem el significat de les paraules. No li digueu això als llauradors. Si vol, jo li ho dic, el xinguito muntat al Partit Popular. Ja se ho he dit en alguna ocasió, perquè jo també he estat allí en el Consell. I no m'han dit que no, eh? Perquè no ho magnifiquem. Bé, començant la intervenció per contestar a Valentín Mateos, mire, jo penso, Valentín, que el que també hem de tenir clar és d'on venim, no? És a dir, si ja l'any 2015, quan es comença l'anterior govern, estava en una situació complicada encara econòmicament, encara que es començava ja a fluixar. Per què? Pues perquè el treball de l'equip de Serafín Simeón i la seva gent havia fet el seu fruit, havien sigut 4 anys durs. Jo això sempre ho he dit i sempre s'agrairé que no poguessin lluir-se. Segurament haguessin pogut fer les coses d'altra manera, evidentment, això són punts de vista. Però es toca una època molt mala i van fer el que van poder i ho van fer en tota la dignitat del món. La cosa comença a millorar com a tots entrem. També crec que els canvis polítics que s'implementen estan adequats, però hasta pràcticament fa res nosaltres no hem pogut desenvolupar les polítiques que volíem. I ja no és demanar una subvenció, demanar un tal, que simplement quan tu tens el poble com el tenies és molt complicat estar invertint o estar pensant en projectes que sí que són necessaris, que sí que són xulos, que sí que saps que van a tindre un retorn segur, però claro, què li anem a ficar? Una coberta al Carmen Valero quan estava sense acabar? O a la biblioteca quan no hi havia biblioteca? És a dir, moltes vegades n'hi ha que no perdre la perspectiva i vostè ha passat per ahí i ho ha patit. El tema dels xiringuitos que tant li ha picat a la senyora Sánchez. Mira, jo en l'any 2019, fent el pressupost del 20, massa 20, de que la partida de despeses diverses d'educació havia pagat unes beques que estarien molt ben pagades, jo no dic que no fos necessari, ¿vale? Unes beques d'ajudes a uns escolars en problemes, bueno, pues si vol li portar la documentació, ¿vale? I demostre-ho ja en papers, sí, perquè de despeses diverses no se paguen ajudes. Sí, pues per això mateixa, per això sona la flauta. Entonces vas profunditzar més, entonces s'havien pagat muntatges d'espectacles en fin de curs en escoles, excursions programades en no sé quantos a varios llocs, en fi. Una cosa que a mi particularment no m'agradava, al senyor alcalde tampoc, i varen canviar aquest tipus d'assignacions. Llevar diners de despeses diverses no és llevar d'educació, cuidao. És llevar de la discrecionalitat del regidor que porta la partida, que és molt diferent. Perquè les despeses diverses cap tot. Cap tot. I quan tu tens recursos limitats, a lo millor tens que limitar aquesta capacitat de discrecionalitat i passar-la a tres qüestions. I sap on passa part d'aquests recursos? A les beques de transport universitari.
sea, no de vestir un sant per vestir un altre, no. A fer amb un sant que no era tan sant com pensàvem, tinguem una reducció de les partides. Vostè pot dir que no, però jo és la presentació que tinc. I me paregué molt de xiringuito i me va saber molt mal, ¿vale? Molt mal. I si vol, dibuixarem les partides i farem un pròxim pressupost, si vol, portarem tota la documentació i farem un debat sobre això, ¿vale? No m'ha contestat res del vot negatiu del... Ja veig que ja li queda clar, no? Que vostè no apoya el pressupost, ho té clar ja, no? Diu perquè no torni a repetir-ho, és a dir, no, sí, és que no ho va aprovar. Sí, estic aprovat perquè n'érem 12, però no perquè vostè vota a favor, ¿vale? Entonces, no siga demagoga, no diga que vostè vota uns pressupostos, és mentira. És mentira, ¿vale? Ja, senyor... Senyor Ventura, que fem fallos en la gestió del pressupost, això ja ho dic jo, precís, sí, perfecte, no n'hi ha ningú, ja ho dic jo, en absolut. Jo li faig la proposta d'una comissió i vostè hauria pogut fer dues coses. Dir que sí o dir el que va fer, que és callar com un gallego. ¿Eh? Me calle i ja està. Per què tenia que ser ella? A veure, vostè per què porta les propostes a la comissió informativa? Perquè les accepten, no? O les deneguen, no n'hi ha més que a mi. O s'accepten i van al pressupost, n'hi ha que fer l'informe de la interventora i ha convocat la comissió, o les deneguen i van directament al plenari sense debatre perquè estan rebutjades. No? Si vostè hauria dit jo accepte, jo què hauria tingut que fer? Ficar les 10 en el pressupost, si no hauria quedat molt mal. No? Qui mentís? No. El demagogo eres tu que portes així una qüestió perquè no te l'aproven i el moment que t'ofereixen aprovar-la no saps què eixir, no t'has que dir per què tinc que retrasar més l'acció del pressupost, si tu les portes ja està, les incorporem, el que normal és que les voteu a favor, no? Dic jo. O tenim que tornar a reunir-se i retrasar la comissió i retrasar l'aprovació del pressupost i que no entre en vigor el dia 1 de gener. Això no és una mala gestió, que el pressupost no entre el dia 1 de gener? Jo crec que sí, quan tenim temps per a fer les coses. Vostè li agrada molt parlar, parla, volia seguir parlant el tema de les propostes. A mi em pareix perfecte, ¿vale? Els polítics, per pegar acords, tenen que parlar, però sobretot tenen que fer. Tenen que fer les coses, perquè si no les fem, al final se queda això en un bucle que no s'acaben les coses i no se gestiona correctament. Jo, si el pròxim pressupost vostè porta propostes i va fer el mateix, no passa res. Vostè me diu que vostè és el president del Partit Popular, vostè és el portador del Partit Popular i jo quan me dirigia a vostè pensava que tenia la capacitat de dir sí o no. Si vostè no té aquesta capacitat en el Partit Popular, digue'm qui la té, parlarem amb ell. Antes del pressupost, no passa res. Vostè me diu, no, jo, qui va decidir és este home, esta dona, tal, i parlem amb ell. Perquè ja que vostè no té aquesta capacitat de decisió, pues digue'm qui la té. I nosaltres parlem amb ells, per pegar d'acords, perquè amb vostè ja hem vist que no. Vostè porta aquesta grapa de propostes. Si vostè diu que té el pressupost, van dins del pressupost, algunes m'agradaran més, altres menys. Però això era el pacte. I qui crea el pressupost en 15 vots, no en 12. Si vostè hauria dit que sí, què hauria tingut que fer jo? No és el que volia, no, sí, era el que tenia que haver fet. Que el que no volia, el que no volia fer això és vostè. El que no volia fer això és vostè, que porta les mateixes propostes des de fa 3 anys, les mateixetes. I que no vaig a fer perdre més temps a la gent que estan mirant des de casa, buscant les propostes del pressupost del 2020, 2021, i aquestes, ¿vale? No tinc ganes de fer-li perdre més temps, ja li diu que són les mateixes, una per una. En alguna, al principi n'hi venen sobres, ¿vale? Que són el vestuari, te recorda? 30.000 euros, vestuaris de futbol, pues ne valen 300.000. La piscina coberta, 30.000 euros més, pues ne valen 400.000. ¿Vale? Imagina si vostè anava orientat a el que costaven aquestes inversions. I va tot li digueren, nosaltres les farem, i estan fent-se, i s'acabaran. Però ja li torno a repetir, que si vostè no té capacitat per negociar en el Partit Popular, mos diu qui, i que se dirigeix que a nosaltres i a veure si podem aplegar algun consens alguna vegada, perquè amb vostè hem vist que no. O sigui, si no té capacitat de negociar, deixa passar a un altre, a una altra persona, a una altra dona, i així no podem parlar-ho. Així, quan vingui a la comissió, tindrem la potestat de poder aplegar un acord.
perquè amb vostè no se pot aplicar ningú acord. Vostè ve així, planteja la seva demagogia i tal. Se fica a parlar ara de que si les fotos, que si tal, que vostè no se fa fotos en el Facebook o què? Les que pots, claro, claro. Saps qui pot fer-se fotos? El que té res algú que demostrar que està fent. No el que se'n va a cortar la Guàrdia Civil el dia d'antes, se fa la foto i després la penja el dia de la patrona. Això no. Això no és demagogia. Claro, claro que sí, evidentment. Evidentment. Claro. Això és que vostè s'ha de gestionar. Mire, jo de veres que algunes coses, per increïbles, me superen. Si vostè vol algun dia parlar de pressupostos, i va ser vostè el que va decidir, ho agarrem en temps, no me plantegeix les mateixes propostes sempre i ho parlem. I a veure si se pot millorar. Però quan jo li llance una... Senyora Sánchez, està nerviosa avui, no para de parlar, no esperes un poquetet i després quan s'acaba el plenari... Disculpe, ja... estava explicant-li lo dels escenaris no, i les cadires. És que era per a les festes de graduació. És que molesta, perdone, el que dirigís vostè, el plenari sou jo, senyora Sánchez, si voleu, per favor. Si voleu explicar a vostès que expliqueu, com ha fet una acusació tan greu, he decidit explicar-li igual a la companya Cristina que no... Mira, senyora Sánchez, senyora Sánchez, dona, és que vostè du molts anys i ja se confunciona, per favor. Que és que s'ha ficat nerviosa del que li ha dit el meu company. Sí, sí. Primer està cascant en Valentín i no li dic res. I ara continua la companya, per favor, esperarà que acabi el pleno i li ho explica, que no passa res, senyora Sánchez, per favor, que anem molt bé en este pleno, vale? Però continuo vostè. Gràcies, i disculpe que acabo usurpant-les d'això, però és que estava, claro, és molest tindre que estar ahí mirant com... És una qüestió d'educació, doncs, molta regidoria d'educació i després no tenim educació en un plenari, doncs mire. Bueno, ja m'ha perdut. Senyor Ventura, quan vull que parli de pressupostos, si és vostè el que va a parlar i va a decidir, ho fem més temps, però canvien les propostes, perquè són tres anys les mateixes, Les mateixetes, vull dir que al final... Si ja se millora, els problemes de si ja van canviant i van empitjorant, pandèmia o no pandèmia, però les propostes són les mateixes. Vol dir que en el 2019 vostè ja veia la pandèmia i per això estava proposant el mateix, no? Ja, que visió. I després, quan critiqui les gestions, mires a la xepa. Perquè el pròxim plenari ve una qüestió, que és una gestió que vostè deixa d'executar i la tenim que arreglar ara, 15 anys després, ¿vale? 15 anys després. I això ens pot passar a qualsevol, a qualsevol. No són perfectes, no són tal. Però no es preocupe, quan acabi la legislatura, les obres estaran executades, les que tenen en marxa. Estaran produint benestar als nostres veïns i decidiran ells quin model de gestió els agrada més. El de la foto del quart de la Guàrdia Civil el dia d'antes o el de la foto de l'alcalde fent faena. Això és la qüestió. Això és la qüestió. Moltes gràcies. Perquè vostès faena ne fan poqueta, en el sofà molta. En el sofà molta, així se queden hasta tarda, però faena poqueta. Vostè la pandèmia se l'ha passat sentat en pantufles en el sofanet. I això la gent també ho sap, eh? Vinga, va. Vale, va, anem a acabar, que això ja s'està desmadrant i jo crec que ja hem parlat tots i totes. Per favor, demana un poc de silenci. Encara no s'ha acabat, encara tenim que votar. D'acord? Està clar que jo no puc contestar a tot el que han dit, perquè no és el meu torn de paraula i el ROM no m'ho permet. És molt bonico tirar pedraes tot el rato al mateix, però bueno, no passa absolutament res, són les regles del xoc i ja contestarem quan puguem contestar. Però la reflexió sí que la vaig a fer. Miren, així com dia el president, l'expresident del Partit Popular, que és l'únic partit que ha estat condemnat per corrupció, que dia cuanto peor mejor, vostès volen que cuanto peor mejor, i per desgràcia no és aixina. Per desgràcia no és aixina. El poble de Silla estava jugant en tercera divisió, el poble de Silla està jugant ara en primera divisió. Desmuntar tot el que vos estàs dient és molt fàcil, dia darrere dia, quan la gent ixa al carrer i veu tot el que s'està fent, ja no sols en inversions, sinó en manteniment i en serveis, la gent està contenta i este pressupost és continuista, perfecte, molt bé, senyor regidor d'Hisenda, li dono la bona per este pressupost perquè anem a continuar per la millora de la qualitat de veïns i veïnes d'esta població. Crec que és un pressupost molt bo, és millorable, com vostè ha dit, per suposat que sí, però els diners que tenim i de 10 milions passem a 3 milions, és a dir, anem cap a dalt en qualitat de vida i cap avall en deute. Per tant, el poble de Silla està d'enhorabona. Anem a passar la votació. Vots a favor? Vots en contra? Vale,
Moltes gràcies i molt bona nit a tots i a totes.